A tots, com és habitual, anem a fer un minut de silenci en memòria de les víctimes de l'avió de gènere. Hi ha tres víctimes en general, però este ple especialment per la mort de l'expresident Adolfo Suárez. El primer punt en l'ordre del dia és l'acte anterior. Alguna coseta de l'acte? Sí, Antonio? Sí, bona nit. És en el punt 3.4. No tenim... És proposta d'acord el rebús de la imposició de sanció a llauradors en el 1, 2, tercer paràgraf. Que diu que el portaveu del grup El Bloc manifesta i aprofita l'ocasió per al condol. Nosaltres, si fórem nosaltres, però vamos, no tenim inconvenient en que estigui El Bloc, però que se posi també nosaltres, que fórem el que ho diguem, o tots, i ja està. I l'altre que si volíem era, en tots els punts, no estaria de més que es posarà qui fa les mocions, perquè el casalament sempre es dona compte del contingut i de la motivació de la proposta. Nosaltres voldríem que s'afegirà, almenys que se diguera si és una proposta d'Espai 2000, si és del PSOE, si és d'Esquerra Unida, si és de... Molt bé. Per situar-nos, perquè de vegades sí que dius, i esta qui la va fer? Molt bé. Com passa el temps? Sí, sempre no del secretari, però... Són tres paraules, però ja situem. Perfecte. Alguna coseta més? Entenem per aprovada, per unanimitat? Bé, doncs passem al punt número 2.1, 2.2 i 2.3, que és en relació al PPOS i al Pla de Camins Rurals del 2014 i 2015 i el S2 del 2013, ratificar l'acceptació de la delegació de la contractació de les obres. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així, primer, aprovar, tot ratificant l'acord pres anteriorment per la Junta de Govern Local en aquest sentit, la delegació de la Diputació de València en l'Ajuntament de Silla de la tramitació i resolució del procediment relatiu a la contractació de les obres incloses en el Pla Provincial d'Obres i Serveis del Bienni 2014-2015, en el punt primer, en els romanents del Pla Provincial d'Obres i Serveis de l'any 2013, en el punt segon, i en els romanents del Pla de Camins Rurals de l'any 2013, en el punt tercer. En els tres punts figura com a punt segon, traslladar aquest acord a la Diputació de València. Alguna intervenció? Passem a la votació. Aprovem per unanimitat. Bé, doncs, queden aprovats aquests tres punts. Passem al conveni de marc de la Conselleria Ecoembes per a la seva renovació. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, renovar l'adhesió al conveni marc signat entre la Generalitat Valenciana i l'entitat Ecoembalajes Espanya S.A. per a la gestió de residus d'envasos lleugers i paper cartró. Segon, acceptar íntegrament i en la seva totalitat les condicions reflectides en el nou conveni marc subscrit amb data 10 de desembre de 2013 entre la Generalitat Valenciana mitjançant la Conselleria d'Infraestructures de Territori i Medi Ambient i l'entitat Ecoembalajes S.A. per a la gestió dels envasos i dels residus d'envasos adherits al SIG, publicat al Diari Oficial de la Comunitat Valenciana número 7201 de data 28 de desembre de 2013. Tercer, autoritzar l'alcalde a signar tots els documents que siguin necessaris per a la formalització de l'adhesió. Quart, requerir i exigir de la Conselleria d'Infraestructura, Territori i Medi Ambient de la Generalitat Valenciana una millora de les condicions de participació dels interessos municipals en l'objecte d'aquest conveni, que s'hauria de concretar en una major aportació econòmica als municipis adherits al SIG o, alternativament,
en el lliurament als municipis gratuïtament d'un major nombre de contenidors per a la recollida d'envasos. I cinquè, traslladar aquest acord de Direcció General de Qualitat Ambiental de la Conselleria a Ecoembalajes Espanya S.A., així com a l'Àrea Econòmica, Medi Ambient i a la Unitat Administrativa Municipal. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Sí, senyor Valentín. Primerament, una pregunta, perquè a veure, nosaltres els fonaments, no, la proposta de renovació, no trobem els 5 punts que estava llegint, però bueno, suposo que se m'haurà passat algun paper. N'hi ha ben 4 punts i el quart és el que se va afegir en, a proposta de... Ah, val. Que s'ha intercalat, no és l'últim, perquè l'últim sol ser el de traslladar. Ho dic per si a mi ja he col·locat això. Perfecte. Bé, doncs... Pues, nosaltres manifestem que estem d'acord en la proposta de renovació, però sí que considerem i discrepem un poquet en el que se va descriure en tant en la prestació del servei, perquè nosaltres sí que considerem que el servei pot millorar. I més quan llegim les dades de la recollida selectiva de paper, cartó i d'envasos, no? que els quilos que tenim de replegada de paper del 2008 al 2013 pues, han baixat en un 50%. Nosaltres entenem que ja podem trobar un percentatge que pot estar justificat per la crisi econòmica, però també, o sigui, és un 50%. No? No. L'activitat econòmica no s'ha reduït en un 50%. Nosaltres sí que considerem que aquesta proposta de renovació hauria d'estar acompanyada, no sé si en el conveni, sinó a lo millor en una altra proposta d'una sèrie de campanyes i projectes educatius, perquè el que fan realment que millori el servei moltes vegades és la mateixa sensibilització de la gent. Nosaltres sí que volíem manifestar aquesta proposta perquè la considerem que és important. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Marrero. Sí, nosaltres també donarem suport a afegir-se al conveni. L'única cosa a dir, que tal com es va informar en la comissió informativa, tenim un dèficit de contenidors en este poble per les ràtios que estableix bueno, les bones pràctiques en aquest sentit i la llei, i sí que combinem a l'Ajuntament a que el més aviat possible pues, combinar l'empresa a que posa aquests contenidors per tal de millorar la recollida i per tal també d'incrementar la recollida i posar-nos en les ràtios que n'hi ha a la resta de l'estat espanyol. Per la resta considerem que és positiu que estiguem en aquest tipus de convenis i que el que hi ha que fer, com diu el senyor Valentín, és continuar insistint en la importància de sensibilitzar a la gent en el tema de la reutilització, reciclatge i demés, perquè s'estalvia aigua, perquè s'estalvia energia i perquè al final li fem tots un gran favor al planeta. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Antonio. Sí, replegada la postura que tinguem en la comissió informativa, afegir-nos a la queixa o al plantejament de veure la baixada té una explicació última, lògica, i que nosaltres escoltem en el carrer segurament igual que tot el món, que és des de que pegar la puxada de l'aigua i la suma de la Tàmer en el fent, la puxada, el cabreo del personal és impressionant i reciclar per reciclar se va, el pataleo era unir-lo tot. Sí que faltaria segurament explicar a la gent que el reciclatge, a part de tot això, comporta duros i economia positiva per al nostre poble i a la millor d'aquesta partida no estaria de més pues, exigir-la a l'empresa i a nosaltres mateixos campanyes, lògicament perquè la gent entenguera de que això és positiu, no hi ha inclús per la natura, que a molts pues, segurament poble dirà, però sí a la butxaca desveï del nostre poble. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alejandro. Bona nit a tots. Gràcies, senyor alcalde. Seguirem la línia ecològica que ha marcat company d'oposició del grup Esverge, però no donarem suport al projecte este perquè veiem que té molts flecos i que se podria mirar un poc més i beneficiar un poc més a lo que és el municipi dins d'este conveni. Se podria girar una miqueta més cap al bestar de Silla. Entonces, de moment no donem suport. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vicenç Arrosa. Bona nit, senyor alcalde. Bona nit a tots, companys del consistori. Pues nosaltres sí que recolzarem esta moció, però només, com bé estava comentant
el regidor d'Espanya 2000 té flecos, no, això té melenes realment, però realment o t'agafes a d'ell o no t'agafes a este conveni, per tant, pues, no em queda altra només que agafar-nos i ficar la coletilla que crec que van quedar en comissió informativa de pegar la pataleta i dir que per lo menos que mos incentiven mitjançant qualsevol altra història, però nosaltres sí que mos acollim a este recomen més. Molt bé, moltes gràcies. Jo dir-li, senyor Alejandro, el que li ha comentat el senyor Vicenç Zaragoza, que això és un conveni estàndard innegociable, entonces o lo tomas o lo dejas. Per lo que comenten del tema de la campanya de sensibilització, pues se pot parlar en l'empresa per a fomentar-ho, però també, i el tema de descontenedors, crec que estarem comentant en el tècnic també per a sol·licitar-lo, però també pensen, a banda de pues, tot el cabreig de la gent en no voler reciclar, també, jo penso que també una de les coses que s'ha deixat també de comprar molt és el tema dels diaris, la premsa per internet avui en dia fa molt d'efecte també i el consum del paper en aquest sentit pues, abaixa molt i també pues, que hi ha molta gent que en aquests temps de crisi pues, aprofita el cartó per a vendre-lo a modo particular i llavors també això pot fer que la recaudació per part de l'Ajuntament del cartó siga disminuït. De totes maneres, pues, agarren les propostes i a veure què se pot fer per a sensibilitzar la gent. Res més, agrair a tots el suport a esta proposta i no sé si passem un segon torn de votació o passem a votar ja directament. A favor de la proposta? En contra? Abstenció? Bé, es queda aprovat el conveni. I passem al punt número 2.5 de recurs d'inconstitucionalitat de la llei 27/2013 de racionalització i sostenibilitat de l'administració local. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Primer, manifestar el rebuig de la Corporació Local de Silla a la llei 27/2013, llei que pretén ser de racionalització i sostenibilitat de l'administració local, però que el que fa és convertir l'administració local en una institució buida de competències i dependent d'altres i sense cap autonomia d'actuació. Segon, iniciar la tramitació tendent a la formalització del conflicte en defensa de l'autonomia local prevista en els articles 75 bis i següents de la Llei Orgànica 2/1979 del Tribunal Constitucional contra els articles 1 i 2 i la resta de les disposicions afectades de la Llei 27/2013, d'acord amb el text del document Planteamiento ante el Tribunal Constitucional de Conflicto en defensa de l'autonomia local. A l'expedient constarà exemplar diligenciat pel secretari de la Corporació Local del document Planteamiento ante el Tribunal Constitucional del Conflicto en defensa de l'autonomia local, al qual es fa referència en aquest acord. Punt tercer, sol·licitar del Consejo de Estado l'emissió de dictamen en relació a la llei 27/2013 de si la llei 27/2013 resulta o no contrària a la garantia de l'autonomia local prevista i assegurada en el bloc de constitucionalitat de l'ordenament jurídic espanyol a favor dels municipis. Quart, instar i requerir de la resta d'ajuntaments de l'Estat espanyol l'adhesió a l'iniciativa tendent a formalitzar i seguir fins a la seva resolució el conflicte en defensa de l'autonomia local prevista en els articles 75 bis i següents de la Llei Orgànica 2/1979. Cinquè, delegar en l'Ajuntament del municipi de major població dels que s'adherisquen a la iniciativa la realització d'aquelles actuacions que resulten necessàries per plantejar i continuar fins a la seva resolució el conflicte en defensa de l'autonomia local. Sisè, facultar i encomanar a l'alcaldia perquè realitzi tots els tràmits necessaris per a dur a terme aquest acord, així com expressament perquè atorgui escritura de poder tan ampli i suficient com en dret es requerisca a favor de la procuradora dels tribunals Virgínia Aragón Segura, col·legiada del Col·legi de Procuradors de Madrid, perquè de forma solidària i indistinta interposa conflicte en defensa d'autonomia local contra la llei 27/2013. Setè, traslladar aquest acord al Consejo de Estado, al Ministeri d'Hisenda i Administracions Públiques, a l'Ajuntament de Barcelona i a la Procuradora dels Tribunals. Vuitè, inserir anunci d'aquest acord en el tauler d'anuncis i en la pàgina web de les municipals. Molt bé, moltes gràcies. Com és una proposta d'Esverds, doncs tancarà el punt d'Esverds. Comencem, senyor Valentín. Sí, senyor Antonio. Sí. Para después poder entrar en el debate político, entrar ahora mismo en el debate formal es apartarlo y ese tiempo que no se nos tiene en cuenta. La propuesta se presenta en este plenario y en esta fecha, por lo tanto agradecer desde la alcaldía y desde la oposición al ponernos de acuerdo para no tener que convocar un pleno extraordinario y en este
juntar los puntos del Gobierno y de la oposición y poder sacarlo adelante o no, en función de la votación que haya, pero evitar un pleno extraordinario al que se nos hubiese obligado, dado que este punto tendría que estar aprobado antes del 31 de marzo. El punto se plantea contra la ley de la reforma local, no solo desde el Ayuntamiento de Sella. El Ayuntamiento de Sella lo que hace es sumarse a miles de ayuntamientos del Estado español. Se necesita un mínimo de 1.160 municipios que representen como mínimo a una población de 7,6 millones de habitantes. Es decir, que cuando esto se ponga en marcha el día 31, lo que se estará poniendo en marcha prácticamente es un movimiento de ayuntamientos a nivel estatal, por primera vez en la historia de nuestro país, que pongan en marcha ante el Tribunal Constitucional como ayuntamientos un recurso. Necesitamos, para que ello sea posible, de la mayoría absoluta, si no el punto no saldría, y lógicamente, desde la postura del PP, muchos de ellos, por aquello de la afinidad política, desean que la presenten otros, porque lógicamente están en desacuerdo con lo que va en la propia ley, pero lo que nosotros sí haremos, y después así lo plantearemos, es lógicamente que esto saliese porque va en beneficio de los ciudadanos de nuestro pueblo, y si se mantiene tal como está, nos perjudica a todos, porque nosotros somos un municipio de menos de 20.000 habitantes. Y después pues entraríamos en el desarrollo del mismo. Vale, muchas gracias. Señor Valentín. Sí, muchas gracias, señor alcalde. Y en primer lugar agradecer al Grupo de los Verdes por presentar el recurso de inconstitucionalidad, porque después de 34 años de las primeras elecciones democráticas que dieron lugar a la creación de los municipios, yo creo que sí que es cierto que ya va siendo hora de una reforma de la administración local, pero aquellos que defendemos la administración local la entendemos que la reforma tenía que haberse producido en un sentido contrario al que se nos quiere implantar. Y nosotros este recurso de inconstitucionalidad lo llamamos el recurso de la dignidad de los municipios y principalmente de aquellos municipios cuya población es inferior a 20.000 habitantes. Y en este caso, Silla es uno de ellos. Muchas veces se nos acusa de que venimos aquí a debatir de cosas que al final no afecta al ciudadano de pie, al ciudadano de la calle, y cuando a lo mejor a la gente le dice que marcamos una posición en contra de la ley o de la reforma de la ley de bases de régimen local, como que es una cosa que no va a afectar. Pues hay que explicarle a la gente que esta reforma de la administración local le va a afectar, y sobre todo a Silla más que a otros municipios. ¿Y por qué le va a afectar? Pues en primer lugar, porque va a ser mentira aquello que nos contaron que iba a servir para reducir aquellos sueldos desorbitados de los alcaldes y luego para reducir también la falacia de los asesores, porque al final se siguen estipulando niveles de sueldo y niveles de asesores que están por encima de lo que marca, de lo que realmente nuestro municipio a fecha de hoy tiene. Y luego, además, para Silla concretamente puede suponer que 40 personas vayan a la calle. Habrá algunos que puedan estar de acuerdo de que contra más funcionarios sean despedidos, pues al final es lo mejor que le puede pasar a la administración. Pero, por desgracia, detrás de cada funcionario hay un servicio público que se le presta al ciudadano. Y en este caso, los servicios que podrían desaparecer o que van a desaparecer cuando entre en vigor la reforma de la administración local, aquí en nuestro municipio vamos a tener que la OMIC desaparecerá. Desaparecerá la guardería rural. Todos aquellos que hemos defendido que realmente en épocas de campaña hace falta reforzar el servicio de guardería rural, pues nos veremos en una situación donde la guardería rural sería considerado como un servicio que no está marcado como propio por parte de la legislación, como tampoco serán los servicios sociales, ni tampoco lo será el gabinete psicopedagogo. Por tanto, esta reforma de la administración local en nuestro municipio sí que tiene unas consecuencias directas, y esta reforma de la administración local entra de pleno en el debate que hemos tenido aquí muchas veces entre lo que es servicio propio o servicio impropio. Por tanto, en función de la posición que aquí marquemos cada uno de nosotros, luego no podremos decir que estábamos de acuerdo o desacuerdo, porque además
Otro dato, los municipios a partir de 20.000 habitantes serán aquellos que vienen por ley obligados a prestar el servicio de instalaciones deportivas. Por tanto, nos podremos ver en el caso extremo que las instalaciones deportivas de este municipio se vean cerradas. Es decir, la posición que marquemos aquí los diferentes grupos políticos marca claramente qué servicios son los que queremos nosotros prestar para nuestro municipio. Y además, porque realmente es una reforma de la administración local completamente neoliberal. Y neoliberal porque quiere que la administración local trabaje con parámetros de rentabilidad, como si fuese una empresa que tiene que dar unos resultados positivos. Y nosotros lo decimos claramente, es decir, estamos de acuerdo en que las administraciones tienen que hacer una buena contención del gasto y una optimización de los recursos, pero otra cosa bien distinta es la rentabilidad que se le tiene que exigir a una SL, una SEA o una mercantil en sus propias funciones. Por tanto, es una reforma de la administración local que afecta de pleno al municipio de Silla y que va a decidir con el voto de los grupos políticos que aquí tenemos qué servicios son los que nosotros vamos a defender. Y si no votamos a favor de este recurso de inconstitucionalidad, luego no podremos criticar que determinados servicios o que determinadas instalaciones se nos sean cerradas. Molt bé, moltes gràcies, senyor Melero. Moltes gràcies, senyor alcalde. Recorden la setmana passada que un senyor que se va presentar com a portaveu d'UPyD, així en el Pol, va fer una pregunta. La pregunta era que per què parlaven de coses que no afectaven al nostre municipi. I jo li vaig contestar que, bueno, que si li pareixia que ara no parlàvem de coses que no afectaven al nostre municipi, quan vinguera la reforma d'aquesta llei i estigués damunt la taula, la cosa encara anava a ser millor perquè la figura dels regidors i la de l'alcalde d'un poble com el nostre anava a quedar, per lo que jo dic, la BBC, bodas, bautizos i comuniones. Perquè el que fa aquesta llei, fonamentalment, és buidar de contingut a l'administració local. De fet, és un atac frontal a l'administració local i, sobretot, a l'administració local d'aquests ajuntaments amb més de 20.000 habitants, com és el cas del nostre. I per què aquesta reforma i per què es produeix aquesta llei? Doncs per una raó ben senzilla, perquè un dia d'agost, de tapadillo, el Partit Popular i el Partit Socialista van decidir canviar la Constitució, i aquesta Constitució que no se pot canviar pel que convé, però que en aquest cas sí que podria canviar-se, i a més podria canviar-se sense referèndum, sense res, sense acord, això no valia per res, i que venia a dir que el fonamental és pagar-li als bancs abans que qualsevol altra consideració. És a dir, que l'Ajuntament de Silla, si tinguera 10 pessetes i diguérem 9 pessetes al banc, hauríem de pagar 9 pessetes al banc i a mitja pesseta fer tota la resta. I aquesta és el trasfons del que hi ha darrere d'aquesta reforma de l'administració local. També és una altra manera de contentar a certs grups de la dreta espanyola i de la dreta europea, com la senyora Merkel i companyia, que demanaven una reforma en profunditat de l'administració. I què és el que han fet? El més senzill, atacar a l'administració més feble, que solament suposa el 4% de tot el deute públic que té assumit l'administració de l'Estat espanyol, totes les administracions. Val a dir que la que més ne té és l'administració central, que suposa pràcticament un 75% de tot el deute, malgrat que no té les competències ni de benestar social, ni d'educació, ni de sanitat, ni de cultura, etcètera, etcètera. Un maquillatge que deixa al peu dels cavalls a persones com nosaltres que totes les dies donem la cara davant dels nostres conciutadans i que hem de donar-los explicacions. Ara, quan s'aplica aquesta llei i no puguem tindre serveis de benestar social i vingui una persona que tinga una necessitat perentòria, perquè no poden minxar, perquè no tenen casa, i vinc a preguntar-li al senyor alcalde o vinc a preguntar-me a mi o a qualsevol dels regidors que estem així presents, li diguem, mire, no, agafe vostè el tren, se'n va a València i allí en una oficina li contestaran. Al remat, el que va tindre la gent és que la sensació que nosaltres estem així per a res, perquè per què estem així si no tenim competències per a fer res? Competències que poden arribar a no tindre ni tan sols la competència en oferir serveis esportius als nostres veïns.
L'escoleta, què farem a l'escoleta? Ja no és competència nostra, segons aquesta llei. L'haurem de tancar. El conservatori ja no és competència nostra, segons aquesta llei. L'haurem de tancar. L'escola d'adults ja no és competència nostra, segons aquesta llei. L'haurem de tancar. Els serveis socials que donem tampoc és competència nostra. Què fem amb els funcionaris que estan donant ara aquest servei? Els hem de tancar. En definitiva, un estalvi de 8.000 milions d'euros sobre un deute que té l'Estat espanyol de 100.000 milions d'euros, d'un bilió d'euros, és a dir, una goteta d'aigua en el total del got. Un maquillatge inacceptable que ens deixa a tots els que estem així representant els nostres ciutadans, com deia abans, al peu dels cavalls. Molt bé, moltes gràcies, senyor Alejandro. El senyor Andrés. Sí, gràcies, senyor alcalde. A veure si se me pot entendre lo suficientment bé, ja que, com bé saben, he patit una lesió en la mandíbula i m'impedeix pues, expressar-me en total claritat. Però bé, bueno, està clar que és una llei per a nosaltres massa dura i que hauria d'haver sigut més suau en el seu contingut i en la seva forma de expressar-se. Ja que nosaltres sí que pensem que pràcticament tots els ajuntaments del nostre marc nacional necessiten d'una reducció substancial de tot allò que presten, ja que la sobredimensió que tenen la majoria dels ajuntaments en el nostre marc espanyol designa o dona a entendre la falta de responsabilitat que en tots aquests anys hi ha hagut per part dels gestors. Perdó. Perdó. Com veient, el que dona mostres és de la irresponsabilitat o falta de responsabilitat que durant tots aquests anys els gestors dels nostres ajuntaments han tingut de cara a la prestació de serveis dels nostres ajuntaments. La primera reflexió que fa Espanya 2000 és que per a prestar un número de serveis com el que està prestant en aquest cas el nostre municipi, el primer que tens que tindre és la possibilitat de prestar-los. Si no tens la possibilitat de prestar-los i finalment desencadena en que tens un deute del que pagues un milió d'euros d'interessos als bancs, les medides que se desprenen des d'aquest Ajuntament per a mantenir el servei són pujar els impostos cada dos per tres o cada any, pujar els impostos als nostres ciutadans per a mantenir els seus serveis, si això és la responsabilitat en la que els grups que presenten aquest recurs volen mantenir tots aquests serveis, nosaltres estem totalment en contra. Estem totalment en contra perquè no se tracta de beneficiar a un xiquetut número de la ciutadania, sinó se tracta de beneficiar al màxim possible de la nostra societat. No obstant, com he dit abans, Espanya 2000 està a favor d'una reforma, però aquesta reforma no és una reforma en la qual ha participat Espanya 2000, ni és una reforma en la qual Espanya 2000 simpatitza per la metodologia que vol imposar el Partit Popular per a reduir les administracions. Evidentment, faríem una reducció sobretot en els serveis impropis. Però com bé he dit abans, aquestes persones que ara se queixen de que el Partit Popular impulsa aquesta reforma han tingut durant tots els seus anys i legislatures de governabilitat han tingut l'oportunitat, que és l'oportunitat que brindava el govern, d'anar reduint paulatinament tota la sobredimensió i tot el sobrecost dels serveis que estava prestant. No ha sigut així. Per tant, pensem que ha hagut una falta de responsabilitat. No és tant, marcant la nostra posició del vot inicialment i volem esperar a sentir les intervencions dels altres grups, no estem d'acord en la reforma en si, que és el que planteja el Partit Popular, ja que l'hem repassat i la veiem massa dràstica per a que pugui després controlar un equip de govern o un consistori els interessos del seu poble, massa dràstica, però sí que pensem que este poble
i molts pobles del mar nacional precisen immediatament d'una reforma d'aquesta intencionalitat, però no tan dràstica. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Bé, no anem a matisar més el que altres companys ja han incidit, però realment pareix que el Partit Popular està empenyant-se en les reformes estructurals que està mantenint, que més de tirar-nos cap al segle XXI ens fa tornar cap al segle XIX. I per què dic això? Pues una qüestió molt senzilla. Tots sabem que els ajuntaments són la primera frontera que tenen els veïns, els ciutadans de qualsevol poble d'Espanya, amb els polítics donen la cara. És a dir, difícilment van a poder veure un parlamentari autonòmic, difícilment van a poder veure un ministre. Està muntat així i, per tant, l'alcalde d'un poble té una capacitat de decisió, una capacitat d'interpel·lació davant dels seus veïns molt gran. Els regidors de l'oposició poden fer el nostre treball perquè parlem diàriament dels nostres veïns. Però, clar, una reforma de l'administració local no tenia que anar en el sentit que estan en testa, que és emportar-se competències d'un municipi inferior a 20.000 habitants com este i traspassar-les a altres entitats que estan a quilòmetres d'ací i que no van obrir la cara a les persones que estan afectant aquests problemes. Per tant, si volem realment fer la política per a les persones i volem fer les administracions públiques operatives, la reforma ha d'anar en el sentit contrari, és a dir, donar-li més mitjos i més capacitat econòmica al que primer està a la frontera, que és l'Ajuntament. L'estalvi d'aquesta proposta són 8.000 milions d'euros. Crec que ha sigut Melero el que comentava que és una gota ínfima en tot el que se deu a nivell d'administracions públiques i, per tant, ens ha de fer reflexionar. Si m'he de llevar-li 8.000 euros als ajuntaments, si li donaren 8.000 d'aquest pressupost immens que s'està pagant a bancs, a deuda, a despeses militars i altres coses que potser avui en dia són innecessàries, què podríem fer? Què podria fer aquest ajuntament, per exemple, en 1 milió d'euros més en serveis socials? Moltíssimes coses. I ara què anem a fer? Anem a les persones que més ho necessiten a no tratar-les com a ciutadans, sinó com a números, perquè li donarem un numeret, s'entén que anar a la Diputació o a l'empresa que assumisca aquesta competència i allí el trataran com puguen. No coneixeran els seus problemes familiars, no coneixeran el seu àmbit, no coneixeran el seu entorn. Per tant, què va provocar aquesta llei? Pues precisament el contrari que pensem que deu provocar una llei política, que és desacreditar els polítics. Perquè al final ens vindran i ens diran què feu ahir. Si total, no podeu alçar la mà pràcticament. Vos ve tot sobrevingut. Madrid ens diu que ens lleva diners de què ens passa. Ara venen, ens canvien aquesta llei i ens lleven competències. Algunes són considerades impròpies per alguns partits polítics. Bueno, pues, ja ho heu vist, la guarderia rural, senyor Andrés, se'n va fora. La guarderia rural. Tant que pelea vostè per aquest servei, doncs això va fora. Però és que la guarderia rural és un servei més des que van a llevar tant serveis esportius, socioculturals, educatius i sobretot d'educació. I principalment els serveis socials de la gent que està passant-ho mal. Les dos regidors de serveis socials, ara quina feina van a tindre? Quines competències van a tindre? Va desaparèixer l'Isària? Doncs si són la primera cara que venen a buscar les persones que tenen problemes. Si no tenen recursos ni competències, què van a fer? Enviar-los a la Diputació o a la Conselleria que se quede assumit això? És una llei retrògrada que ens fa retrocedir al segle XIX. La Diputació, que pensa que tots creguem que és una entitat que ha de desaparèixer, apareix reforçar. No s'hi ven duplicitats, perquè la competència no se duplica. Simplement s'ha traslladat la competència a un territori més que abarca més gent. I, per tant, se va poder aplicar d'una forma pitjor. Per tant, una llei que es fa anar darrere i no avant no és una bona llei. I jo demano a la gent del Partit Popular de Silla que recorsi aquest recurs d'inconstitucionalitat perquè, sincerament, vostès que estan governant sabran que aplicar aquesta llei és molt difícil fer la seva funció conforme estan fent-la ara. Si és complicat pels que estem a l'oposició, pels que estan governant, més encara, perquè li lleva de competències a l'alcalde, lleva competències a la Junta de Govern i lleva competències a este plenari. I al final serem ninoters que vindrem així, alçarem la maneta una vegada cada 3 mesos perquè no farà falta més i ens creurem la fal·làcia d'esta llei, que damunt, com ja ha comentat algun company, pretén ahorrar sense aplicar criteris coherents. Perquè dir que en este poble poden haver 7 consells alliberats i 2 persones d'assessorament és perquè no ens ha fet este poble ni altres.
sea, crec que nosaltres apliquem més sentit comú que els que han fet aquesta llei des de Madrid. Bueno, si seguim aplicant aquest sentit comú, anem a recorrer-la i anem a veure si la poden canviar i fer-la real, que vagi cap avant, cap al futur, no que ens porti al segle XIX on la Diputació siga que tingui els diners i nosaltres hem d'anar a plorar-li i no nosaltres, els ciutadans, que tenen més problemes. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyora Bici. ¿Funciona? Sí, gracias. Buenas noches a todos. El pasado 19 de diciembre se aprobó por las Cortes Generales la Ley de Racionalización de la Administración Local y entró en vigor el 30 de diciembre del mismo mes, hace escasos 3 meses. Este texto legal pretende asumir el reto de promover un nuevo modelo de administración local en el que se garantice la prestación de servicios de calidad a los ciudadanos. Tiene como marco el artículo 135 de la Constitución española. Por tanto, ¿qué puede haber de inconstitucional en una ley que se basa en un artículo de la Constitución española? Y es más, ¿qué puede haber de inconstitucional en una ley que tiene como objetivos la estabilidad presupuestaria que todos buscamos? Bien, pues les explico un poquito. La ley garantiza que haya una sola administración por cada competencia. Esta ley regula y clarifica las competencias de cada administración local. No todas pueden hacer de todo como han hecho hasta ahora. Se tiende que eliminar las duplicidades. Por otro lado, la ley garantiza que no se gaste más de lo que se ingresa. Si a ustedes lo llaman intervencionismo, pues a lo mejor es que es necesario. La ley garantiza el pronto pago de los proveedores. Los proveedores, señores míos, son un sector muy tocado en los últimos años, que ha sufrido mucho, que todos en esta legislatura hemos vivido, que han tenido que haber un plan de pago a proveedores y aún hay gente, proveedores, que no han podido cobrar sus facturas. Pues la ley garantiza que todos los proveedores que sirven al ayuntamiento cobren pronto. Por otro lado, la ley también garantiza que los ayuntamientos tengan asegurada la liquidez para poder pagar pues al servicio de basura, al servicio del agua, al servicio de XXX. Bien, hablan ustedes también del papel de la Diputación. La ley fortalece, sí, el papel de las Diputaciones, las cuales única y exclusivamente intervendrán cuando las entidades locales no cumplan con la estabilidad presupuestaria, el objetivo de deuda o la regla de gasto. Es decir, que, señores míos, si hacemos bien nuestros deberes, no tendrá por qué intervenir una entidad supramunicipal. Pero bien, este consistorio es un claro ejemplo de que hemos hecho a lo largo de los años una mala gestión y nos han tenido que apoyar. Y si no ha sido por la Diputación, pues ¿en qué nos hubiéramos visto en esta legislatura por que yo he vivido? Verdaderamente, si se paran ustedes a ver el tema único de la recaudación, desde que la Diputación lleva gestionando la recaudación de los impuestos, hemos pasado de recaudar un 72-73% a un 92%. Pues si no hubiera sido por la Diputación, no hubiéramos recaudado todo lo que hemos recaudado. Eso es un ejemplo de tantos. La Diputación, creo que todos son bien sabedores, que nos ha ayudado mucho en estos años. Pues por todo lo expuesto, les digo que la reforma local asegura la prestación de servicios y que las administraciones velen por un mejor uso de los recursos que los ciudadanos ponen a su disposición. Y esto les digo que no daña la vida democrática. Por tanto, creo que, aunque la ley espera un reglamento, porque evidentemente se fundó hace apenas 3 meses y está vacía de reglamento porque no se ha llevado todavía a cabo, pues debemos apoyar a la ley porque nos está ayudando mucho. Gracias y buenas noches. Moltes gràcies. Senyor Antonio. Pues sí, ahora ya hemos entrado en el debate político. ¿Qué es la Diputación? Pues una entelequia que nos viene de hace 200 años, que tendría que haber desaparecido, que chupa el dinero de los ayuntamientos y que si ese dinero, en vez de ir a la Diputación, viniese directamente a los ayuntamientos, este Pleno, por ejemplo, decidiría con los 400.000 euros que le tocaran en qué se los gasta. Y no esperar el capricho del presidente diputado para que en su mesa tranquilamente él decidiese si este año voy a quedar con la empresa tal o cual para instalar campos de fútbol, pistas de pádel o arreglo calles, sin tener ninguna responsabilidad política.
Estamos quitando representación política directa a los ayuntamientos para dárselo a una entelequia que tendría que haber desaparecido, que no tiene elección directa de los ciudadanos y que no tiene responsabilidad democrática política ante el ciudadano ninguna. Yo no he visto a ningún ciudadano de Silla ir a protestar a la Diputación. Ya me gustaría verlos. Yo veo muchos ciudadanos de este pueblo protestar ante el Ayuntamiento, ante la Generalitat o ante el Gobierno Central, que son los que eligen. Esa entelequia que queda en algunas comunidades, porque no en todas, por lo tanto las diputaciones deberían de haber desaparecido ya, igual que desaparecieron los gobernadores civiles. Esas diputaciones es a las que el PP, con esta ley, las va a convertir en las servidoras de la empresa privada de servicios sociales para los municipios. Acotado el periodo de la edificación, acotado el periodo de edificación para la sanidad y gestión privada, acotado el periodo de las grandes obras, ¿qué nos queda? Nos quedan los servicios, la cartera de servicios que tienen los municipios, pequeños. Y por lo tanto vamos a través de la entelequia, que es la Diputación, a, en el paso, no ahora, de 4 o 5 años, privatizar el agua, la basura, alumbrado, si está registrado. En 10 años, este ayuntamiento y el alcalde o alcaldesa que presida este plenario puede encontrarse que tiene con exclusividad el cementerio. Sencillamente, ni uno de todo aquello que ustedes dicen que es propio o impropio y que en ninguna ley aparece como impropio, aparecerá como actividades complementarias legales que los ayuntamientos han organizado, pues lo único que le va a quedar de verdad a este alcalde o alcaldesa en el momento que esté, que no aparece recogido, que se le pueda quitar, es que es el jefe del cementerio municipal. Ya está. Porque todo lo demás, recogida y tratamiento de residuos, abastecimiento de agua, limpieza viaria, acceso a la población, pavimentación, alumbrado público, todo eso, a cualquier ayuntamiento de menos de 20.000 habitantes, la Diputación de turno podrá vigilárselo, bajo el subterfugio de que es que yo tengo un precio efectivo mejor que el que usted tiene. Eso sí, durante un año o dos, porque después no subirán los precios, como suele ser habitual. Con lo cual, entonces, ¿este ayuntamiento qué hace? ¿Qué ordenanzas municipales pone? ¿Qué ordenanzas fiscales? ¿Qué tasa de la basura? ¿Qué tasa del agua? Si no lo va a dirigir otro desde fuera. Cuando hemos trasladado simplemente el IBI, y qué bien que estamos cobrando el IBI, ¿por qué el Gobierno no le dio el carácter ejecutivo a los ayuntamientos para que pudieran hacer eso? Se lo dio a las diputaciones. ¿Por qué no se lo ha dado al ayuntamiento? El ayuntamiento tenía que pleitear. Y, por lo tanto, como pleitear es más caro que ir a la vía ejecutiva, tal como está reglamentada a través de la Diputación, o la Mancomunidad con las multas, esa potestad no se la dio al ayuntamiento. La oveja negra de las tres administraciones públicas son los municipios. Son los municipios. 8.000 millones de euros, dice la ley. No se lo cree ni quien la ha escrito. ¿8.000 millones de euros de dónde? Si son los mismos ayuntamientos, porque claro, ¿cómo vamos a unificar ayuntamientos y que se nos revelen los nuestros? ¿Cómo vamos a quitarle las alcaldías a los nuestros? Los mismos concejales, ¿cómo vamos a reducir concejales? Y a lo mejor podemos quedarnos sin concejales en el País Vasco, en Cataluña. Eliminemos de seguida eso, que podemos tener un problema de representación política a nivel estatal. Si somos los mismos concejales y los mismos ayuntamientos, y la ley ataca sobre todo a los pequeños, que es donde no se cobra, donde se cobra menos o donde se tiene un término medio económico, ¿qué resultado económico va a haber? Si además me lo traslada según la ley para el año, empezamos en el 2015, 5 años para sanidad, educación y demás, ¿cuándo vamos a tener ese ahorro?
si en Europa se tiene que estar partiendo de risa de la reforma. Nosotros estamos de acuerdo en que hay que racionalizar, sí, pero no hay que quitar derechos. Es que los ayuntamientos se gastan más que lo que tienen. Bueno, es que a lo mejor la ley de financiación local tendría que ir a que quien ofrece el servicio y quien mejor lo ofrece debe recibir esa financiación. Porque si otras instituciones los diesen, no se habrían metido los ayuntamientos. Los alcaldes de los pueblos o las alcaldesas nos han vuelto locos. Y han comenzado a crear servicios y cosas por el estilo, pues habrá de todo, pero la mayoría será gente normal que responde ante sus vecinos. Por lo tanto, esas actividades complementarias no son las que han traído a la ruina al Ayuntamiento de Silla, ni al de Benifayó, ni al de Almusafe, ni al de... No. Este Ayuntamiento de Silla no está en la situación económica porque no se ha aplicado esta ley. No está así. Estará por otras decisiones políticas y por otra visión política, pero no por estas. No por estas. Luego, nosotros, lógicamente, lo que pedimos y lo que estamos de acuerdo es nosotros como ayuntamiento no podemos ir al constitucional, pues sumémonos a los miles. Empresa hablaba el otro día de que andaban por encima de los 2.200 ayuntamientos. Es una buena movida. Y eso es una buena movida de ayuntamientos pequeños. Claro que es a la que se les usurpa el derecho y el contacto con los vecinos. Cuando venga un vecino a reclamarnos que el impuesto del IBI tiene que pagar un interés, aunque quiera parcelarlo, ah, no, eso es de la Diputación. Sí, si presentamos aquí una moción y se votó en contra, y la Diputación nos contestó que se tiene que hacer de la manera que ella decidía. Y después hablaré yo. Claro, si tenemos todo el tiempo del mundo, o todo el tiempo que nos quiera dar el alcalde. Luego, ¿a servicio de quién estamos? ¿Los votantes de Silla quién votan? ¿A la Diputación de Valencia o al Ayuntamiento de Silla? ¿La Diputación de Valencia quién representa? ¿A los partidos judiciales, que no ya ni a las comarcas que forman esa misma provincia? ¿A partidos judiciales? ¿Y qué nos podemos encontrar? ¿Valencia capital? ¿Paterna? ¿Xàtiva? ¿Torrent? ¿Y la resta de municipios pequeñitos que pintamos ahí en la Diputación? Nada. ¿Qué política económica se va a plantear en esa Diputación cuando tenga todo esto? ¿Van a velar por los intereses de Silla? ¿O velarán por los intereses de Valencia, Torrente, Paterna, Xàtiva y lo que quede? Pues bueno, para el resto, claro. Por lo tanto, defendamos lo que tenemos. ¿Que hemos de ir por la estabilidad económica? Yo no lo discuto. ¿Que hemos de racionalizar seguramente servicios y nuestra cartera? Tampoco lo discuto. Pero que este es el procedimiento, vaciar directamente y que este ayuntamiento tenga que pedir permiso y presentar cuentas continuamente para cada cosa que decida que tiene que hacer para los vecinos de su pueblo, me niego. ¿Por qué esto mismo no se lo han pedido a las autonomías? ¿Por qué no se aplica esta norma? ¿Por qué no se la aplica el Estado? Ah, claro, ¿cómo se la van a aplicar ellos? Se los aplicamos a los ayuntamientos que tengan menos poder. Eso sí. Y con eso vamos a salvar la crisis económica. Es curioso, de ayer a hoy podía costarnos la broma de las autopistas 5.000 millones, si se liquidan. 2.400 si las nacionalizamos. Y vamos a masacrar, a vaciar a los municipios por una teórico que dicen ellos 8.000. Ciérrese las diputaciones, que tienen de valoración 6.000 y de deuda al 100%. Molt bé, moltes gràcies. Comencem la segona ronda, senyor Valentín. Sí, muchas gracias, señor alcalde. El planteamiento es, o consideramos que la administración local como tal son sus servicios los que presta realmente un exceso, que realmente a nuestra población le estamos prestando una serie de servicios que no se los merece, o realmente podemos considerar
que la Administración local, puesto que es la Administración que menos participa en porcentaje en deuda que tiene el Estado y puesto que encima, como decía Iván, es la Administración que cuando tenemos un problema vamos y tocamos la primera puerta, pues podríamos plantearnos que realmente hay un problema de financiación en la Administración local. Entonces, depende del punto de partida del que vengamos o del que salgamos, podremos plantearnos que la reforma de la Administración local es buena o no. Claro, a lo mejor, para aquellos que consideran que la Administración local como tal le sobra un conservatorio, le sobra una concejalía de juventud, le sobra una guardería rural, le sobra unos servicios sociales y le sobra un gabinete psicopedagogo, pues considera como tal que realmente esta reforma de la Administración local es óptima, es válida. Se nos dice que la Diputación, gracias a la Diputación, este municipio está recaudando más. Yo creo que este municipio está recaudando más, una, porque fue este municipio el que decidió que se quería acoger al servicio prestado por la Diputación, y eso está dentro de su autonomía local en decidir en cada momento si ese servicio o no podía ser prestado mejor por otra Administración. Y, evidentemente, eso ha sido una cosa que aquí se ha reconocido desde el primer momento, pero fue una decisión que se tomó por mutuo acuerdo por la mayoría de este consistorio. Pero también tenemos que recordar que hoy, en el punto siguiente, empezaremos a debatir aquí el problema de la gestión del servicio del agua que este municipio viene padeciendo. Y son estos concejales que forman parte de este consistorio los que tienen que dar la cara cuando deciden qué tarifa, qué tipo de tarifa es la que se le va a aplicar a cada uno de nuestros vecinos. Y somos nosotros los que somos elegidos por nuestros ciudadanos y somos los que tenemos que dar explicaciones. Cuando este servicio de agua potable sea asumido por parte de la Diputación, las tarifas y la forma en que se apliquen el modo de tarifar vendrá decidido por una Administración que no es la que ha elegido directamente nuestros ciudadanos. Y eso genera un problema, porque ese problema lo hemos tenido también con el ENTRE. Porque si el ENTRE, los que decidieron subir y aplicar las tarifas que tienen que padecer nuestros ciudadanos en el recibo del agua, hubiesen tenido que dar la cara personalmente, paseándose por las calles y teniendo que soportar la presión de sus ciudadanos de por qué tienen que pagar 60, 80 y 90 euros por una mala gestión, más de uno si lo hubiesen pensado. Y esa es la diferencia en que una Administración local es la Administración donde los ciudadanos van y tocan la puerta por primera vez y se quejan. Por tanto, es una cuestión de modelo donde ustedes tienen que decidir. Ustedes han decidido claramente que al municipio de Silla, que forma parte de ese 95% de los municipios que tiene una población inferior a 20.000 habitantes, le va a sobrar el polideportivo municipal. Entonces, yo me pregunto, ¿para qué hemos hecho una renovación del césped artificial en el campo de fútbol? Si nos sobra la instalación como polideportivo, es que, al final, hay cosas que uno no llega a entender. Entonces, es una reforma de la Administración local que lo que hace es reducir a la mínima presión los servicios prestados por nuestra Administración y, en este caso, en nuestro municipio, las consecuencias son más graves de lo que yo creo que a fecha de hoy somos conscientes. Por tanto, espero y deseo que salga por mayoría absoluta este punto. Muy bien, muchas gracias, señor Melero. Muchas gracias, señor alcalde. Yo me maraville quan sent que la senyora visita Bici parlar de que efectivament esta llei naix de l'article 135 de la Constitució, i ho reconeixen. És una cosa difícil de digerir per a una persona de les meves conviccions, no? Un article de la Constitució espanyola, i torna a repetir, i sa Constitució que no se pot tocar perquè si se toca uno se tremola i se pot quedar allà pegat i morir-se, que una vesprà d'agost se reuneixen dos senyors sense consens, ara que s'habla del consenso i de tot allò, no sé quantos, amunt i avall, que te pego, la canvien, no fan referèndum, no li pregunten a la ciutadania res, i ho fan perquè lo important és pagar-li als bancs. No solament pagar-li als bancs,
sinó regalar-li 250.000 milions d'euros de diners públics als bancs. I així anem a estalviar-se 8.000 milions d'euros, segons el redactor de la llei. Després de regalar-li 250.000 milions d'euros als bancs, i d'ací un rato, 2.500 milions d'euros als tios que se ficaren a fer-nos autopistes, que va resulta que havien encarregat estudis de mercat que no valien per a res. I els ciutadans tenen que assumir ara 2.500 milions d'euros perquè això, senyors, són uns burros. I total, aquesta reforma de la llei per estalviar-se 8.000 milions d'euros. O sigui, les incongruències són de tal magnitud i a voltes suposen una afrenta tan gran a la intel·ligència i a les persones que dediquem el nostre temps a defensar els interessos dels ciutadans que realment te fan reflexionar de si te prenen en sèrio les persones que estan governant aquest país. I jo he arribat a la conclusió de que no ens prenen en sèrio, de que no ens prenen en sèrio, de que pensen que som tontos. I li ho dic seriosament, pensen que som tontos. Les persones que ens presentem amb tota la bona voluntat a defensar els interessos dels nostres veïns, a defensar el nostre poble, a passar hores mortes així, a acabar a les 11 de la nit les comissions, a acabar a la 1:30 del matí els plenos. Total, perquè vinga un senyor i diga que esta llei se basa en l'article 135 de la Constitució, que és l'article que diu que n'hi ha que pagar-li primer als bancs, abans que els treballadors, abans que les persones, abans que ningú, als bancs. Als bancs. De totes maneres, mire, jo vaig estar en un curs que feu la Diputació sobre el tema i me vaig quedar meravellat. Va vindre el director general i se va passar 45 minuts explicant-nos que una de les aspectes més importants de la llei era el tema de s'havia regularitzat el tema dels jornals dels càrrecs públics. I després d'estar explicant un rato que jo amb allò, dic, però este home que està parlant? O sigui, que per a un poble consilla l'alcalde podia cobrar fins a 60.000 euros, quan així ne cobra 45, que podíem alliberar fins a 7 regidors, quan així només que en tenim 2 a 3 complet i 2 a 3 parcial, que podien haver no sé quants assessors, quan així només que en tenim 1. És a dir, que nosaltres, sense aquesta llei, ja havíem aplicat una racionalització de la nostra economia per allò que respecta als polítics, per allò que respecta als polítics, molt millor de la que ens otorga la llei. És a dir, la llei, per una banda, ens lleva competències i per l'altra banda, la pròxima legislatura, el senyor que entre i aplicant la llei amb menys competències podrà tindre més regidors alliberats i l'alcalde podrà cobrar més jornal del que cobra actualment el senyor alcalde. És que és una incongruència de tal magnitud. I finalment, pues, per lo que dia la senyora Vici, el seu representant en la Diputació, el senyor Rus, va estar tremendo aquest dia, perquè és una persona molt, molt honesta, i va aixir allí i va dir que aquesta llei està morta, aquesta llei no se va aplicar, això és impossible aplicació, perquè no va haver alcalde ni ningú color polític, de ningú color polític, que vaig a aplicar aquesta llei sabent les conseqüències que pot tindre davant dels seus conciutadans. És que és per anar-se'n a casa. És que és per anar-se'n a casa. Sí que és de veres que n'hi ha que racionalitzar i n'hi ha que no crear més deute i n'hi ha que fer les coses millor. Cert, que n'hi ha que fer les coses millor. Però no fan falta aquesta àrea per a aquest viatge. Des de luego que per a mi no fa falta aquesta àrea per a aquest viatge. De totes maneres, quan les lleis se fan sense consens i les lleis s'apliquen perquè sí, lo normal és que quan canvia el govern canvia la llei. I, per tant, aquesta llei, entre que ara anirà al Constitucional perquè s'han presentat no sé quantes reformes, independentment de que avui nosaltres votem a favor o en contra perquè van a la Constitucional, que si pa camunt, que si pa cavall, que si no sé què, hi haurà eleccions i depèn com queden les eleccions, aquesta llei no haurà entrat ni en vigor. Ni en vigor. Això per no dir els conflictes que pot generar aquesta llei que dona potestat a la Junta de Govern, nada más ni nada menos, que d'aprovar el pressupost si el ple de l'Ajuntament decideix que no vol aprovar el pressupost. És a dir, en aquest Ajuntament, que no, el govern està en minoria, presenta pressupost i la
oposició ha considerat que aquest pressupost no és correcte i que n'han de presentar un altre. Vostès podrien demà, ja aplicant la llei, aprovar el pressupost per Junta de Govern? Van a fer-ho? Van a fer-ho? Saben això el que significa? Doncs pues queda així. Fins a l'últim dia de la legislatura, este regidor no se llegirà ni un paper perquè votarà a tot en contra. Simplement perquè vostè li ha llevat la potestat a este regidor d'exercir la seva voluntat democràtica. Això és un niu de conflictes. Això és un niu de conflictes. Això és una cosa inacceptable. Això és llevar democràcia. Això és llevar-li la potestat a les persones a les que jo representen que diguin la seva opinió. I això és inacceptable i és inconstitucional. Exactament que és inconstitucional llevar autonomia local i exactament que és igual d'impresentable no fer una reforma que d'una i per totes aborde el tema del finançament local. I això és el que no s'ha abordat en aquesta reforma. I per tant nosaltres, com no pot ser d'una altra manera, donarem suport a aquest porta constitucional, clar està. Moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Fan referència a tot que el més segur que aquesta llei pues, mai se posa en marxa. Pues, possiblement. Nosaltres som de l'opinió de que la metodologia, com hem fet referència abans, lo dràstic que pretén agarrar els ajuntaments, aquesta nova reforma pues, serà molt difícil de posar en marxa, evidentment. Però no lleva que tinguem que fer cada un i posicionar cada un les seues reflexions i les seues formes de veure l'administració des de fora, com és el meu grup, que no veu l'administració des d'haver governat ni des de ser funcionaris, perquè no ho som, sinó que veiem i tenim una visió un poquet des de darrere i des de fora, no? Que se contempla tot millor per a ser més objectiu. Una persona que està dins mai pot ser tan objectiva com poden ser altres que ho veuen des de fora. Partint des d'ací, podem dir, poden pensar vostès que la primera medida social que aquesta llei podria posar en marxa indirectament seria la de deixar de pagar els quasi 7 milions d'euros que paguen els nostres ciutadans d'impostos per a mantenir els serveis impropis que té el nostre municipi. Vull dir. Cada any que passa hem anat experimentant des dels 7 anys que porte com a regidor que s'han intentat incrementar els impostos, sempre en el condicionant de poder mantindre principalment els serveis, sobretot impropis. I segurament, si no tinguem que mantindre molts dels serveis impropis que tenim en aquest ajuntament, pues els ciutadans veurien una medida que ja porten molt de temps esperant, que seria el deixar de pagar aquests impostos tan avoltats que han anat vostès engrossant durant tots aquests anys de la seva democràcia, de la que vostès parlen. Donaríem d'aquesta manera un respir a moltes famílies que els ve justet arribar al final de mes i que quan arriba el mes de març que tenen que pagar impost de circulació o el permanent, IBI, veuen en aquests mesos els mesos de la desesperació perquè no van a poder fer front a pagar aquests impostos o es van a pagar en un fraccionament que el que proporcionarà serà pagar més perquè pagaran interessos. Per això que parlen dels articles de la Constitució, n'hi ha un que és el 142 que té com a finalitat la salvaguarda i la suficiència financera de les haciendes locals. Garantir que les haciendes locals puguen prestar serveis en arreglo les seues possibilitats. I és el que no ha fet aquest Ajuntament durant molts anys. Prestar serveis
en arreglo de las seues posibilidades. ¿Y por qué digo eso? Pues muy claro. Pues porque no hemos mejorado en este pueblo la calidad de vida del nuestro ciudadano en relación a pagar, porque cada vez hemos hecho pagar más por lo mateix o por menos, ejemplo claro el de l'IBI, on casi todo el consistori vota a favor de pujar los impuestos cuando los preus de las seues vivendes se han reduint. Es una injusticia para mantener, por ejemplo, los 300.000 euros casi que nos costa de mantener el conservatorio para que lo utilicen un 0,06% de la población. Y así no tenemos que intentar beneficiar a un 0,006, tenemos que intentar beneficiar a un máximo posible de la nuestra población. Aunque tengo que disculparme en todos los regidores de la sala, porque aunque parezca que estoy hablando de mala llet, no lo estoy haciendo, simplemente que la meva lesió no me permite abrir molt la boca para poder expresarme. Gracias. Vostès durante 35 años, todos aquellos grupos que han formado parte del gobierno durante 35 años de la democracia han tenido la oportunidad de crear una estabilidad económica y seguir prestando esos servicios. Y ahora que es cuando la medida para ficar orden en los ayuntamientos de la nuestra nación, ahora es cuando ustedes plantechen recursos y venen donant soluciones. Cuando nosotros en algún momento hemos hablado de reducir la sobredimensión del nuestro ayuntamiento para que no siguen el cómput general de nuestros vecinos, es que acaben pagando más impuestos para mantener esos servicios que no aprofiten todos, se nos han tirado amunt, como si nosotros tinguéramos la culpa de la situación actual en la nuestra sociedad. Nosotros no. Nosotros podemos dar la opinión, podrían decir lo que farían, pero no intenten achacar ninguna responsabilidad al nuestro grupo político porque no ha participado en la situación actual que ustedes, a lo largo de muchos años, han causado a la nuestra sociedad. Para seguir por ahí, parlen dels serveis socials. Els serveis socials, hoy en día, están dotats de més de 300.000 euros en jornals, però diners per acció social només n'hi ha 30.000. Com pot ser que per repartir-ne 5 se'n gastem 60, senyors? Així n'hi ha una situació de controvèrsia econòmica. No podem parlar de mantenir un servei que no dota econòmicament per a poder fer aquest servei. Sí que dota econòmicament pagar jornals, però no dota econòmicament l'acció d'aquest servei. I així en tenim uns quants. Esta llei parla clarament de lo que són els serveis deficitaris. I jo les vaig a dir lo que diu esta llei en el boletí oficial de l'Estat en un pàrraf molt important. Cuando el municipio justifique ante la Diputación que puede prestar estos servicios con un coste efectivo menor que el derivado de la forma de gestión propuesta por la Diputación Provincial o entidad equivalente, el municipio podrá asumir la prestación y coordinación de estos servicios si la Diputación lo considera acreditado. ¿Qué vol dir això? Que en el momento un municipio acredite la eficiencia de un servei y puedo acreditar davant de la Diputación que puede prestar ese servei en una estabilidad económica y en unas condiciones estables para la economía del nuestro municipio, el Ayuntamiento tendrá competencia para prestar ese servei. Pero así no ha dicho ningú això. Así parece que obligamos sobredimensionar siempre y donarle al carro más pes del que pueda soportar, que es lo que está pasando durant tots aquests anys. No han pensat vostès que si en una reforma no d'este calat, perquè no estem d'acord en que siga d'este calat, condicionara a una reducció important d'impostos,
¿No han pensado vostès que els ciutadans de Silla, que no són ara de 9.200, podrien ser més de 20.000 i no s'haurien vist abocats a aquesta situació? Perquè si no som un municipi de més de 20.000 habitants, quan fa 3 anys érem de 9.700 i s'ha reduït, segurament siga perquè Silla és un poble molt car per les condicions les que té. Un poble molt car. Li podrà agradar més o menys, però pobles com el Val han crescut al doble. Pobles com el Càcer, que estan al costat, han crescut també considerablement. I altres pobles, també que estan props, directament no tenen ni dèficit, tenen superàvit. Però bé, això són moltes coses i molts punts en els que podem parar a analitzar. Nosaltres, simplement, dir tres coses per a marcar la nostra postura en aquest punt. La primera, que estem a favor d'una reforma d'aquestes direccions, però no estem a favor de la reforma que impulsa el Partit Popular, tot i que llegint, que la Diputació dona l'oportunitat als ajuntaments de donar uns comptes i dir, mire, a partir d'ara este servei serà eficient econòmicament i ja no serà deficitari com ha sigut fins al moment. Condona l'oportunitat, però en molts termes no estem a favor de lo dràstic que vol impulsar esta reforma, no podem tampoc afavorir-la. No intenten, després del discurs d'Espanya 2000, criminalitzar o culpabilitzar a este partit que no ha tingut res que veure, però res que veure en la situació que té el nostre país i el nostre municipi en concret. I tres, si no comencen a optar per fer canvis i reformes i ser responsables a l'hora de dir de que durant 35 anys no han sabut més que crear dèficit en els ajuntaments i té que haver algú que ens diga d'una vegada per totes com hem de funcionar per estabilitzar la nostra economia, no vulguin vostès, que no han sabut fer-ho durant tots aquests anys, recriminar a qui sí que vol fer-ho. Molt bé, moltes gràcies, senyor Ivan. Gràcies, senyor alcalde. Bé, comentava la senyora Vicicarrión que la Diputació poc més que ens ha salvat de tancar Silla i pegar portar. Bueno, no sé, jo crec que la Diputació, per cobrar els impostos, cobra una part. És a dir, és un servei que presta i que nosaltres li paguem. O sigui, de salvar res, eh? L'únic és que té més capacitat per a poder recaudar en executiva perquè té accés a agència tributària i a tal. Però no ens ha salvat de res. És un servei que nosaltres li paguem. Ells fan un servei i nosaltres el paguem religiosament. Tant recauden, tant cobren. Per tant, és interessant recaudar moltíssim. És de veres, ens han ajudat en els bous i en el camp de césped i quatre coses més. Sí, perfecte. Ens ajudaren en el comedor per xiquets i això no ho agafarem. Això que tenen que haver agafat, això s'ho deixarem. Però bueno. Parla vostè d'estabilitat pressupostària i l'anteposa per davant de serveis. Dit així, pot ser que enllaçant en el discurs d'Espanya 2000 siga hasta coherent. Però realment aquesta llei no va en aquest sentit. Aquesta llei el que està ficant és diners per davant de persones. Quan el polític, la missió que té principal és ficar a les persones per davant de tot. Principalment dels diners. Que l'estabilitat pressupostària no és una qüestió legalitzable, sinó una qüestió de sentit comú. Molts polítics de molts partits no han tingut sentit comú i han acabat arruïnant gestions en els seus municipis, per exemple, Silla, tant que no ho tenen encara, o sense anar més junt la Generalitat Valenciana, que està en quebra. Sense anar més junt tampoc, després de 20 anys de govern del Partit Popular. Vol dir això que n'ha que fer lleis per a que tal? No, simplement n'ha que donar democràcia al poble i que el poble parle i a veure qui li pareix, ni més ni menys. Que aquesta llei va estalviar 8.000 milions d'euros? Doncs no m'ho crec, Vici. I saps per què? Perquè el mateix que diu que anem a estalviar-se 8.000 euros, que és Montoro, el ministre d'Hisenda, ja digué que l'amnistia fiscal ara va ingressar 3 o 4.000 milions d'euros i m'han ingressat 400. Què va passar en aquesta llei? Que van eixir perjudicats els més dèbils, les persones que estan en l'escaló més baix de necessitats cobertes,
serveis socials, serveis educatius especials, psicopedagogia, música, guarderia rural, tot el que no siga rentable anirà fora. Però què és rentable en un municipi? La guarderia rural és rentable? Jo penso que sí. Pues segons esta llei, segons això, ja no ho és. Li aneu a explicar vosaltres a llauraors que aneu a llevar el servei de guarderia rural? Jo penso que sí. Tindreu que fer-ho, no? Tindreu que fer-ho. Mireu, les coses d'este calat, estos parxes, el Partit Popular en Madrid està fent-ho fatal. Per què? Una, no consensua. Una llei que no se consensua en totes en les demés forces polítiques acaba sent una llei que té una vida limitada. Perquè el primer que fa l'altre és dir, quan jo governi això canviaré. I per tant, hi ha que consensuar molt més aquest tipus de coses. Li esteu pegant patasses a vispers sense cap de motiu. La llei de l'avortament. La reforma esta que no solventa ningú problema en autonomia local. I què va passar? Pues d'ací dos anys, si n'hi ha un canvi de govern, tot això anirà darrere. Per què no us comenceu vosaltres que esteu governant a pactar aquest tipus de coses? Perquè teniu majoria absoluta? Pues molt bé. La vostra majoria absoluta vos servirà en este plenari relativament. Perquè la minoria que teniu i teniu que explicar al poble el que esteu fent. I si aneu a recolzar una llei que limita total i absolutament la capacitat de maniobra, la llibertat i la democràcia d'un ajuntament, si esteu equivocant. Això, este plenari, és l'essència de la democràcia. En cap altre puesto polític pot vindre un veí, sentar-se, celebrar-se i demanar una explicació. A cap entitat política pot anar un veí i parar-te pel carrer, perquè estan en Madrid, estan en València o estan en Brussel·les. I el que esteu fent és pegar una pata als ciutadans que se'n vagin a solucionar els seus problemes a València, on corresponga, on estigui l'entitat que guanya diners fent això. Els ajuntaments no estem per a guanyar diners, sinó per a donar serveis de qualitat. I això ha de ser l'objectiu, i ahir hem de consensuar. I s'ha tancat en banda en això, total i absolutament. Defeneu-lo com vulgueu. Nosaltres estem totalment en contra. Recolzarem el recurs. I també t'ho dic, si algun dia governa el Partit Socialista, esta llei se la carregarà, perquè no solventa ningú problema dels ajuntaments. Ninguno. No solventa ninguno. Els ajuntaments, que són la primera línia de combat, han de donar-los més mitjos i més diners perquè puguin fer més coses. Això és el que fan els països civilitzats. Els països civilitzats. Això és el que fan els països civilitzats. Donar els diners a qui pot gastar-los realment, a qui coneix, a qui aplica. I en canvi són la cenicienta, els malos de la pel·lícula, els que menys recursos tenen. Tan mal que estan els ajuntaments, són el 5% de la deuda total de l'Estat. I un error entre 4.000 ajuntaments se dilueix molt més fàcil que un error entre un govern, que és el que està fent el senyor Rajoy en aquesta llei. I vosaltres, de Palmeros, aplaudiu-los. Vos heu fet molt, però en aquest viatge, per lo menos en vosaltres, no compteu. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies, senyor Isidro. Moltes gràcies, senyor alcalde. Bona nit a tots. Els països civilitzats, quan trien un govern, el trien per a que no porte al seu país a on el va portar el govern socialista de José Luis Rodríguez Zapatero. Això fan els països civilitzats. Els països civilitzats, quan les situacions econòmiques són com la que el govern de Mariano Rajoy va heretar, tenen que prendre mesures i mesures, en aquest cas, on el debat és intens. Jo no he vist per ningú grup de l'oposició, així present, que hagin entonat el mea culpa. Ningú. I tots els grups de l'oposició, excepte Espanya 2000, hem tingut en l'Ajuntament de Silla responsabilitats de govern. Tots ho han fet? Perfecte. Tots ho han abordat. La situació econòmica de l'Ajuntament de Silla és, gràcies a tots, o culpa a tots. Per tant, responsabilitats, senyors. Responsabilitats quan s'esgrimixen les raons que s'esgrimixen des de les files del Partit Socialista. Partit Socialista que ha tingut la responsabilitat de govern a nivell nacional i ha tingut la responsabilitat de govern en la passada legislatura.
Responsabilitat, senyor Cuenca. Responsabilitat perquè així vàrem heretar un consistori on el gasto de personal capítol 1 estava per damunt del 70%. Per damunt del 70%. Era culpa de Paco Baixaubli únicament? No. Era culpa, històricament, dels últims 25 anys de governs municipals. Governs socialistes, quatripartits, torna el govern socialista. Com estem en l'actualitat? En l'actualitat estem al voltant del 57%. Tres anys, eh? Ho agarraren per dalt del 70%, per dalt del 70%, i ara estem al voltant del 57%. Això és responsabilitat. Això és racionalitat. Això és racionalitat. Així, en matèria personal, s'ha fet moltíssimes barbaritats. Moltíssimes. Així hem tingut un ajuntament sobredimensionat en moltíssimes àrees. I a mi no me cal, no me dol dir-ho. Policia local, per exemple. L'han tingut sobredimensionat. Mandos de la policia local, sobredimensionat. Hi ha noms i apellidos responsables d'aquestes situacions, eh? Noms i apellidos responsables d'aquestes situacions. Claro, aquestes accions polítiques en un moment determinat se perpetuen en el temps. Estem parlant de funcionaris de carrera, eh? Se perpetuen en el temps. Mire, jo sóc el responsable de l'oficina tècnica. L'oficina tècnica ha tingut una remodelació, vostès la coneixen, de 4 salaris importantíssims i no passa res. I continuem donant el mateix servici. Algú se creu que en si ja era necessari 2 arquitectes? L'arquitecte municipal oficial i l'arquitecte municipal del règim? Per fer possible el que l'oficial no podia fer. Algú se ho creu? Algú se creu que era necessari 2 tags en l'Ajuntament de Silla? Uno per a tota la gestió de l'Ajuntament de Silla a banda de del secretari i, a més, uno d'urbanisme? Algú se ho creu? Tots aquests excessos són els que es porten a una situació com l'actual. I això ha passat en Silla i ha passat en moltíssims més ajuntaments. Mire, jo no me puc callar a que la seva intervenció de la llei, sobre la llei de racionalització a la qual vostè vol presentar-li un recurs de constitucionalitat, siga un atac directe contra una entelèquia que diu que és la Diputació. La Diputació, efectivament, les Diputacions tenen més de 200 anys, estan al voltant del 1700 i pico, han passat dictadures, han passat repúbliques, han passat democràcies, i li van a passar a vostè també. Afortunadament, es quedarà la Diputació i vostè acabarà de tindre responsabilitats polítiques. O sigui, vostè, perquè parle com parla, no té raó. I falta vostè a la veritat en qüestions importants. Vostè no diu la veritat quan diu que aquesta llei li va llevar competències a tots els ajuntaments. No. Aquesta llei li llevarà competències als ajuntaments que no complisquen en la seva responsabilitat. I aquesta llei li llevarà competències als ajuntaments i en aquest cas als polítics municipals que exercisquen mal les seues responsabilitats. És que fins ara mai ha passat res. És que fins ara no ha hagut absolutament ningú control de les gestions municipals. Absolutament ningú. I li ho dic a vostè, que també ha sigut corresponsable d'aquesta situació. O no era vostè el que ficava la seua careta al costat de la de Paco Baixaubli? Sí, en un cartel, no me fique cares rares. O sea, que vostè, així ve, se vist de blanc, com si no haguera trencat un plat en la vida. Vostè ficava el careto al costat de Paco Baixaubli i vostè es presentava com a número 2 de la llista del PSOE. Eh? Pues que vostè té la mateixa responsabilitat que tots els que han tingut responsabilitats de govern. Eh? La mateixa. Els països civilitzats no permeten que les situacions de bancarrota s'eternissin. En els països civilitzats no es permeten que es trenquen
el equilibrio financiero de la manera que es trenquen en muchos municipios de España. Por lo tanto, escolte, un poco de responsabilidad. Y nosotros tenemos que ser responsables. Y nosotros, el Partido Popular de Silla, son tan municipalistas con lo que digo usted que es. Usted indudablemente va a ser municipalista. Es que pocas aspiraciones pot tindre un grupo como el de usted, basado única y exclusivamente en un proyecto personal, personalista, de Antonio Navarro. Que lo que digo Antonio Navarro en ese partido es lo que es fa. Tal cual, tal cual. Entonces, claro, el món no gira al seu abast, el món no gira alrededor de vostè. Les institucions estan per damunt de nosaltres. El Ajuntament de Silla està per damunt de nosaltres. I avui estem nosaltres desenrotllant el govern i demà estaran altres grups o un grup o diversos grups o qui siga. Però que, des de luego, a Silla que vas començar a acotar certes actuacions municipals, és indudable. És indudable que, des de luego, se tindrà que tutelar a l'Ajuntament que siga incapaç de gestionar en equilibri financer. Això ho hem vist. Això ho hem vist. I a vostè això li pareix mal? Doncs pues a mi no. A mi no. A mi no, i sóc responsable ara en aquests moments d'un govern municipal. I sóc responsable de que paguen més impostos o menys impostos els veïns de Silla. I sóc i serem responsables de l'urbanisme del nostre poble. I som i serem responsables dels servicis de policia local del nostre poble. I som i serem responsables dels servicis de replega de FEM, dels servicis d'AUIA. Quina mentira està vostè dient-li a la població? Que tot això ho van a portar les diputacions. Bueno, tot això ho portaran les diputacions en els ajuntaments irresponsables. En els ajuntaments que diguen, senyores, no s'aclarim, porten vostès. Que vostè no li donaria a la diputació si al municipi li costara un percentatge, un 10, un 15% menys? En base a aquesta autonomia local? Vostè parla de no a les privatitzacions, però què està dient? Però siga vostè honest. Vostè estava en l'equip de govern que va privatitzar l'aigua d'este poble. Vostè estava en l'equip de govern que va privatitzar el FEM d'este poble. Quines mentides està contant a la població? Ara, vostè defensarà algun dia que per l'autonomia local se pague més aigua? Vostè sap el que vol el veí? Obrir la aixeta. Que caiga l'aigua i pagar-la el més barata possible. Això és el que vol el veí. I d'això s'encarregarem dos punts més tard. El veí el que vol és, quan deixa el seu FEM, que li la repleguen. I de la manera més barata possible. Vostè justificarà que en base a l'autonomia local... Això no s'ho creu ningú en aquests moments. Ningú. I vostè, ni com a polític municipal, tampoc. I com a veí i contribuent, m'imagino que tampoc. Vostè voldrà la millor qualitat possible al menor cost possible. I no vestirà tot això d'autonomies locals ni de tonteries, dices. Hi ha vegades que mancomunar servicis és possible i és necessari. I si en Telèquia, que vostè diu, que és la Diputació Provincial de València, quan acaba la legislatura, Vara ha portat al municipi de Silla al voltant de 1,5 milions d'euros. Ixa entelèquia que diu vostè, i parla aixina perquè ni està ni se li espera allí, ni vostè, el seu grup, ni està ni se li espera en la Diputació. No, ara vostè ha dit tot el que ha volgut i ara vostè se ho té que sentir. Indudablement, a vostè no se li han vist per allí, però per la Diputació s'ha vist a moltíssims veïns de Silla. I no venen a protestar, eh? Venen a rebre servicis. Venen a rebre servicis. I venen a rebre realitats.
No és cert, no és cert que no se fique coto als gastos de les autonomies. N'hi ha un control fèrreo des d'administracions públiques i des del Ministeri d'Hisenda al voltant de les autonomies. No diga vostè mentires, perquè ahí, a l'altra banda, hi ha molta gent que llegeix tots els dies els diaris. No n'hi ha control del dèficit públic de les administracions autonòmiques? No hi ha control? Doncs clar que n'hi ha control. I n'hi ha comunitats que ho compleixen i n'hi ha altres comunitats que no ho compleixen. I en aquest cas la Comunitat Valenciana no ho compleix. En aquest cas la Comunitat Valenciana no gestiona econòmicament com deu de gestionar i no compleix el dèficit que li imposa el Consell de Política Fiscal, gràcies, de Política Fiscal i Financera. És molt difícil estar parlant, intervenint i que una persona com vostè, senyor Navarro, no pare de marmolar. Siga un poquet més educat, siga un poquet més educat i així cada un farem la intervenció que els toca. Mire, esta llei és una llei... És insoportable, vostè, Com vostè parla, estem tot el món callat. Vostè no és més important que ningú, home. Atengamos. També creguem que tenim coses importants que dir. Si vostè va tancar i després va dir totes les barbaritats que vulgui. Però ara mos atén. Ara mos atén. La llei de racionalització és un exemple de responsabilitat política. La llei de racionalització és un exemple de lo que deu de fer un govern quan la situació econòmica heretada és la que ha sigut. I la llei de racionalització és una llei que als municipalistes del Partit Popular tampoc mos agrada. Tampoc mos agrada. Al president de la Diputació Provincial, a mi com a vicepresident de la Diputació Provincial, als meus companys, no mos agrada cert grau d'intervencionisme en els ajuntaments. Però tinc que dir-li una cosa. Si no és l'Estat el que ens diu quines són les regles del joc, qui mos les té que dir? Qui mos les té que dir? Nosaltres mateixa? Senyor Navarro, si així hem vist executar accions polítiques en informes en contra d'intervenció de secretaria, que li han costat al municipi de Silla quasi que la quiebra i la bancarrota. Per part de tots, Per part de tots. Per tant, nosaltres no estem en contra de que se racionalitzi. Per tant, nosaltres no estem en contra de que ens fiquen cortapisses al cafè per a tots. Per tant, nosaltres no presentaríem mai un recurs de constitucionalitat contra aquesta llei, perquè creguem que fa falta aquest control. Ara bé, anem a parlar de municipalisme. Gran part de la intervenció del senyor Navarro, veïns del poble de Silla, falta a la veritat. Gran part de la intervenció del senyor Navarro i del PSOE, del senyor Cuenca, sobre quines són les competències que ja mos van a llevar, falten a la veritat. No mos van a llevar les competències del poliesportiu. No és cert, i vostè ho sap. No ho ha dit vostè? Pues retire-lo dit. Ho ha dit el senyor d'Esquerra Unida. Bueno, pues no és cert, senyor d'Esquerra Unida. No mos van a llevar les competències del poliesportiu. Ara bé, sí que mos van a preguntar d'on paguem i com paguem les competències que s'han assumit nosaltres, en matèria de servicis socials. És que fijes vostès el que fem en els servicis socials. I això estem fent en l'Ajuntament de Silla aproximadament 20 anys. Nosaltres recibim una subvenció de la Generalitat. En base a la subvenció de la Generalitat creem un gabinet psicopedagògic. I aquest gabinet psicopedagògic el sobredimensionem arreglo a el que pensem els distints grups polítics al llarg d'aquests 20 anys de què és la necessitat del poble. I la subvenció continua sent la mateixa.
És a dir, nosaltres estem donant més servici de lo que ens paguen. Claro, tot això qui té que acabar pagant-ho? El veí. Però si és que està tot inventat. Està tot inventat. Ara, en aquest moment, ens diuen que si aquest servici és un servici impropi i nosaltres no tenim una situació econòmica per a poder-ho abordar, que n'hi hagi una entitat supramunicipal, que en aquest cas no crec que siga la Diputació, continuarà seguint la Conselleria, per a donar aquest servici. S'ha faltat a la veritat quan diuen que van haver despidos de funcionaris. Senyores, tot el món ho sap, no poden haver despidos de funcionaris. La política del miedo per aquí. El que n'hi haurà serà una redistribució de funcionaris. Si el gabinet psicopedagògic de Silla són 5 persones i en la, província o en el... ne fan falta 25, nosaltres n'aportarem 5. I després passarà pues, el que ha passat en l'Ajuntament de Silla. N'hi haurà un descens natural, conforme se vagin jubilant, i al final s'equilibrarà. Que no tindrem tots els servicis que han demanat les AMPES. Els... pues segurament no. Tindrem una cartera de servicis equilibrada. Si al final lo que pretén esta llei és racionalitzar la cartera de servicis públics arreglo de lo que es paga que recibisca. Jo estic d'acord en una cosa que diu vostè, senyor Cuenca. Els servicis públics no se poden quantificar com a rentables o no rentables. Estic d'acord en part, perquè la rentabilitat social que produeixen alguns servicis, això està molt per damunt de la rentabilitat econòmica de costos i de qüestions úniques i exclusivament econòmiques i financeres. Nosaltres estem així per a donar una cartera de servicis, però també estem així per a administrar uns recursos públics. Quan nosaltres volem quedar molt bé en la població i diguem todo vale, café para todos, i abaixar els impostos, en algo estem faltant a la nostra responsabilitat. Així, governar significa ficar-se roig i la careta roigeta molts dies. I ficar-se en la careta roigeta molts dies quan, per exemple, ve un proveedor i li tens que dir que no li pots pagar. Això és governar. És molt còmode estar en l'oposició. Jo he fet les dues coses. Quan te veu uno i te diu me deuen l'Ajuntament de Silla des de fa dos anys, fa un any, això és gestionar. I te fiquen la cara roja, eh? I és la responsabilitat de govern. Ara, que bonico és dir no, home, no, és que mos volen intervindre, és que resulta que ara mos van a llevar el servici de la basura, el servici de l'aula, ojalà mos llevan el servici de la basura. Vostè sap el que és tots els mesos quan te quidra el del FEM, me vas a pagar o no me vas a pagar este mes, contestar-li que no ho saps? Perquè priorices la nòmina d'aquests funcionaris? És que, claro, la comoditat en aquestes situacions econòmiques complexes de votar en contra un pressupost, senyor Melero, quantes vegades? 3? Això és responsabilitat d'estar en la posició? Perdona, però jo ho fico en dubte. Això és una irresponsabilitat supina. Això és una irresponsabilitat supina del govern i de l'oposició. 3 vegades, eh? 3 vegades. Un ajuntament que vostès tots saben perfectament quan vàrem entrar a aquest equip de govern com estava i en la situació en la que estava. No ens ha apoyat ningú per a poder traure els pressupostos. I això hi ha que dir-ho. Això hi ha que dir-ho. Això hi ha que dir-ho. Primer, perquè el PSOE deia que si aprovava el bloc no volia que estiguera el PSOE, després ficaven d'excusa a Espanya 2000. Senyores, estem parlant de diners, estem parlant de tirar endavant este poble, estem parlant de qüestions que estan per damunt de 4 anys, per damunt d'una legislatura. No se podia haver continuïtat, no se podia haver continuat l'exemple que van donar el primer any de legislatura. Jo pense que devien d'haver-ho donat, no? Doncs pues no ho hem fet. Doncs pues al final significa
a nivell estatal, sentit comú en la llei de racionalització, jo pense que és millorable en l'àmbit competencial en matèria de municipalisme i, indudablement, i així acaba la meva intervenció, gràcies a Déu, vostè no tindrà, senyor Navarro, mai la suficient força política per a una institució tan venerable, tan important, tan respectable i tan positiva per als interessos de la nostra població com és la Diputació Provincial de Silla, carregar-se-la. Moltes gràcies, senyor Antonio. De la que usted se come la sopa boba, lógicamente, y por eso le tocará defenderla, de la que cobra el sueldo, y por eso, lógicamente, le tocará defenderla, con impuestos que pagamos todos los ciudadanos, y que si no existiera, pues tendríamos acerca de una treintena, cuántos asesores, cuántos colocados, cuántos a dedo, eliminados. Una diputación en Telequia, que si fuera tan importante, tendría su recogimiento oficial en esas palabras tan ampulosas de la Carta Magna. Y la única vez que aparece la palabra diputación es con dos palabras más al lado. Ya está. Eso es todo lo que aparece en la palabra diputación. Además, al lado de otros entes cualquiera, exclusivamente. No ofende, señor, no ofende el que quiere, municipalista, representación personal, ya son muchos años, de verdad que no. Si ese discurso se lo hemos escuchado usted ya hace la legislatura pasada, la otra, muy repetitivo. A lo mejor si estuviera más activo en estos plenos y no tan pendiente del móvil, pues seguramente entendería más de qué va esto. No se puede hacer un ataque tan personal y tan directo, cuando es falso y mentira. ¿Usted iba con Baisauli? Sí, si yo tengo una foto. Si yo tengo una foto. ¿Usted iba con Machancoses? ¿Usted iba con Machancoses? ¿Y a cuánto se ha colocado después en la diputación de la lista? ¿Qué tonterías decimos? ¿Tiramos de la lengua? ¿O se cree que solamente es usted el político que viene amenazando a los demás? Yo vivo de mi trabajo. Por lo tanto, lo que hago aquí, sí, por oposición, maestro de escuela, maestro de escuela. Ve usted, yo no le digo ni maleducado, ni que se calle, ni que se mire. Ve, y ahora la cámara me está mirando a mí y podría decir, es usted un maleducado que me interrumpe. No, si no pasa nada. No hay que sofocarse tanto. Porque uno se meta con la política del PP, que es una aberración, o con una entelequia que tendría que haber desaparecido, que son las diputaciones. Y no es que lo diga este concejal, que representa a nivel de Silla muy orgulloso y no tiene más aspiraciones políticas, no se preocupe usted, que no voy yo a la diputación a quitarle su sitio, no tiemble, ni me preocupa, que es este pueblo. Y por eso estoy aquí, trabajando por este pueblo. A nivel personal, pues tómatelo usted como quiera. En estas últimas elecciones, pues 937 personas confiaron en nosotros. ¿Que mañana son 15? Pues estaremos en otro lado. Pero nuestra apuesta es esta. Como no necesitamos vivir de esto, podemos vivir del trabajo en la escuela, de funcionario, de maestro, por oposición, hace ya muchos años, y dedicar nuestro tiempo libre a pelear por los ciudadanos de nuestro pueblo. Sin más prejuicios. Sin más prejuicios. Y a partir de ahí, pues haga usted lo que quiera, si no tenemos ningún problema, de verdad. Iba usted la cara de Baisauli, que sea, solo repito que sí, que en el cartel, un poquito detrás de él, como primera vez en las elecciones municipales, hicimos una buena oposición contra ustedes, y después nos presentamos solos, y después otra vez solos. Y usted se presentó con los Machancoses, con otra gente, y a nosotros nos parece muy bien, si no tenemos nada que discutir de esas cosas. Discutimos de las mentiras que dice el señor Navarro. No, si está en el boletín oficial. La diputación, en el plazo
de 2, de 3, de 5 años, en la medida en que vayan caducando las concesiones en los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes, se puede colocar directamente. Es que los ciudadanos lo que interesan es pagar menos. Pues explícaselo usted a los ciudadanos españoles por qué estamos pagando Bankia. ¿Qué culpa tenemos los españoles? Ciudadanos de a pie. Explíquele usted por qué tenemos que pagar las autopistas. Que hay que rescatarlas y nacionalizarlas. Mira, la derecha nacionalizando autopistas. Explíqueselo usted. Déjalas. Ah, no, que es que ustedes firmaron un contrato porque era muy bueno lo privado. Siempre es muy bueno lo privado. Siempre es lo más barato y siempre nos cuesta lo más caro. Siempre. Y esta es la última de hoy, para que esté calentita. 2.400 millones si las nacionalizamos. 5.000 y pico, o 5.000, si las liquidamos. Es de Aznar, ¿no? Esto no era de Zapatero, me parece, es de Aznar o de Aguirre y de Gallardón. O... Eso es del pueblo, vamos. Estos que ahora van a pagarlas. Eso era privado. Pues lo mismo que la basura, el agua, que a lo mejor es muy bien privado, pero luego a lo mejor nos toca ir a rescatarlo, como a los hospitales, y nos cuesta pagar el triple. Claro, privado. ¿Y cuál es el saldo efectivo? ¿El de hoy? Le preguntamos a los trabajadores de la limpieza, de la ropa en los hospitales de Madrid, si cobran lo mismo hoy que ayer. Si la empresa está ganando dinero o no. ¿A eso le llamamos efectividad? Claro. Si mañana la limpieza del pueblo se la damos a alguien para que los trabajadores cobren la mitad, pues nuestros vecinos pagarán menos. Pero esos trabajadores deben de cobrar la mitad. Eso es lo que ustedes están haciendo en Madrid, ¿no? Con la limpieza y con otros sitios. O ahora con los jóvenes, para bajar, a ver si podemos bajar del salario mínimo. Claro, si los precios los podemos bajar y explotemos a las personas, si no importa. No peguemos o no pagamos salarios justos, ni de, no, privaticemos. Que luego tocará que vayamos lo público a salvarlo, eso sí, con dinero de todos. Mentira. La letra es muy sufrida. Y mira, tantas cosas nos tenemos que querer del PP de palabra, que luego es lo contrario. Tantas cosas por escrito, que al día siguiente el borrón y cuenta nueva. Y en esta no se habla de nada de las autonomías, es de la hacienda local. Haciendas locales, porque nada tiene que ver con racionalización de la vida política local. Nada. Exclusivamente economía. Y en función de la cuestión financiera, entramos y cortamos derechos. Claro, si es el mismo sistema. Estamos en crisis, bajamos salarios. Estamos en crisis, cerramos escuelas. Estamos en crisis, cerramos hospitales. Es el mismo sistema. Vamos a juntarlos. ¿Puede competir el Ayuntamiento de Silla con la Diputación a la hora de ofrecer algo? No. Imposible. Ah, y ahora tendría que decir, no me escucha, mal educado, me interrumpe. No, no pasa nada, no pasa nada. Claro, estas cosas si se hacen antes, luego... Le decíamos, señor alcalde, si se aplica la ley que se ha aprobado en los ayuntamientos de menos de 20.000 habitantes, allá donde las diputaciones quieran hacerlo, tendrán potestad para hacerlo. Los alcaldes y alcaldesas tendrán la única exclusividad de ser los jefes de los cementerios. Y es así. Y es así. Y cuando la Diputación de Valencia, de Alicante o de la que sea, porque hoy hablamos de Silla, pero trasladamos un recurso constitucional a nivel general, se plantee privatizar servicios, no habrá ayuntamiento pequeño que pueda competir. Pero el servicio será bueno para ese municipio. ¿Quién impondrá entonces las ordenanzas fiscales en ese municipio? ¿La Diputación o el Ayuntamiento? ¿Quién dará la cara en ese municipio?
por ese servicio que no ha contratado a él, que no depende de él, que esos trabajadores vienen nombrados por otro sitio. El ayuntamiento. Vamos a dar la cara. Vamos a hacer unas ordenanzas fiscales para unas empresas privadas que dependen de un organismo público ajeno al ayuntamiento. Eso es lo que va en esto, en esta ley. Claro. El galimatías económico y el galimatías político será tremendo. Porque cuando la Diputación imponga una empresa, porque diga que el poder efectivo, el coste efectivo, es menor que el que se está ofreciendo o se venía ofreciendo, porque tampoco va a ir a quitar el que hay en ese momento, ¿qué harán los plenos? ¿Levantar la mano con el coste que diga la empresa privada que ha contratado la Diputación pero le impone al Ayuntamiento de Silla? Aunque estemos en contra de ese servicio, en contra a lo mejor de los salarios que están cobrando, ¿quién será la responsabilidad? Eso es lo que está en esta ley. La única exclusividad que tendrá el alcalde o la alcaldesa de Silla es controlar el cementerio. Y no es mentira, es que es la única que queda libre, la única. Rentabilidad, ¿qué es rentabilidad? ¿Las autopistas de Madrid? ¿Hoy? ¿O cuando nos dijeron que privadas eran baratas, que a los ciudadanos no nos costaba nada, que eso se costaba con el peaje y que aquí no pasaba nada? Cuando nos vendan desde la Diputación que esta empresa es la buena, la que nos cuesta, la que nos limpia, ¿será esa que dependa de otro? ¿O luego iremos los silleros y silleras detrás a solucionar el problema de alguien que ha decidido por nosotros? Es que eso es de lo que estamos hablando. Estamos hablando de una cuestión política, que aquí se trata exclusivamente en un ámbito económico, financiero, exclusivamente. Y en el ámbito político es quién ha elegido a los diputados de la Diputación. ¿Y por qué el ayuntamiento, que tiene la legalidad directa del voto de sus ciudadanos, tiene que estar subordinado a una democracia indirecta que supone la Diputación? Eso es una aberración política y es un vaciado de poder de la autonomía local, claro que sí. Por eso se habla de institucionalidad, porque no se puede usurpar la legalidad directa del voto del ciudadano y ponerla por debajo de un organismo que lo va a controlar y dirigir. Y porque está tentando incluso con las propias cartas de la Carta Europea local que este Estado firma, que aquí firmamos todo y luego nos quejamos de lo que estamos firmando e incumpliendo. Claro que es institucional, no que lo diga yo. Nosotros hemos hecho presentar el documento que se están presentando en miles de ayuntamientos, que no estarán tan locos tampoco como nosotros, ni como Izquierda Unida, o el Bloc, el PSOE, el UPD, no sé, todos los partidos que no están en el PP, porque son todos. Si además esta ley, a la que se presentaron 471 enmiendas, se aprobaron, ¿cuántas? ¿Las comas? ¿El cambio de adjetivos? 7 vetos. Que irá al Constitucional por prácticamente todas las autonomías que no están en el PP. Y que todos los partidos políticos que la votaron en contra, que eran todos, todos ya están asegurando que en el momento que haya posibilidad política se retirará. Luego algo tendrá mal, si es que hasta los propios alcaldes o comentarios que hay del PP, pero que no se lanza porque es su partido el que la está proponiendo, están en contra y están deseando que alguien las presente para que no puedan perder. Y no es un recorte económico, esto no viene a solucionar los problemas económicos. Y los problemas de plantilla no los hemos creado nosotros, los problemas de servicio no los hemos creado nosotros. No vengamos ahora a que ya tenemos los discursos. ¿Qué hace esta ley? Privatiza la carta de servicios que quiere ahora la empresa privada. Basura, luz, energía y agua. Porque ahora el recorrido que le queda a esa empresa privada ya no está en las grandes construcciones, ya no está en la edificación, no está en la concesión de hospitales o escuelas, no está en este tipo de servicios. Va a por este pastel. Y este es el pastel que se está poniendo en venta.
Este es el patés que está embebido en esta ley. Y no porque lo diga este concejal, que lo que hace es buscar información, leer, leer, leer y buscar. Y allá donde lee, es esto lo que dice. De un lado y de otro. De un lado y de otro. Y acertarán con más racionalización o con más ley de estabilidad, según el político, el periodista o el abogado crítico que lea uno. Pero todos aciertan en que se va a poner en manos de las diputaciones, que no tenían por qué tenerlo, derechos y privilegios que es de los ciudadanos de cada pueblo en cada municipio. Y eso lo dicen todos. Luego no es una cuestión de este concejal y todo el mundo estaría porque esto se modificara y porque se sabe que se va por esa privatización. ¿Por qué además se va a considerar institucional? No porque lo diga este concejal tampoco. Ya incluso los informes previos del Consejo de Estado ya están diciendo que una ley ordinaria como es esta, aprobada exclusivamente con los votos del PP, no se puede oponer o imponer o ir por encima o modificar leyes orgánicas y estatutos de autonomía. Claro, pero no porque lo diga este concejal tampoco, es lo que están diciendo los medios y se basan en artículos de la ley que contradicen lógicamente y los propios estatutos. Luego, va a declararse inconstitucional. ¿Qué es lo que nos gustaría a nosotros? ¿Que se relacionase la vida, racionalizase la vida política? Claro que sí. ¿Que aquel ayuntamiento no pueda gastar más de lo que deba? Pues claro que sí. Pero de ahí a quitar todas las competencias en un momento determinado, o que este ayuntamiento, cada vez que haga un servicio, tenga que justificarse ante la Diputación diciendo cómo van las cuentas. Justifiquémonos ante la Consellería, ante el Estado, pero ante la Diputación no. Porque no es un organismo elegido exactamente igual, la misma representación que tenemos nosotros. Claro. ¿Qué le falta a esta ley? Pues que viene sin aclararnos cuánto nos van a dar a los ayuntamientos. Nos dicen todo lo que nos pueden quitar. Pero desde que se vinieron los meros dineros a este ayuntamiento, estaban en el 14% de la tarta del Estado. Y eso es lo que supone el costo de los ayuntamientos. ¿Ofrecemos servicios por el 14? No, ofrecemos servicios por más. Por eso estamos endeudados. ¿Nos corresponde o no nos corresponde? ¿Quién ha dicho que no? Si no los das tú, alguien tendrá que darlos. ¿Por qué cobras tú algo que no doy yo? A lo mejor esa es la racionalización. La racionalización tiene que ser que yo me quite el servicio y tú no lo vayas a dar, porque las autonomías, y muchas del PP, ya están diciendo, ojo, que si me devuelven esos servicios, si yo los doy, quiero financiación. ¡Claro! ¿Y nosotros, ayuntamientos, qué hacemos? ¿Por qué tenemos que aguantar esto y no le decimos lo mismo que esas autonomías del PP? Oye, Estado, yo que los estoy dando, dame la financiación. Claro que ese es el problema. El problema es que yo te lo quito. Aquella ya veremos si lo da. Y luego, si me lo da, dame más dinero. ¿Y a quién se lo voy a quitar al final? A este ayuntamiento, que tendremos menos recursos. Claro, si esto es de cajón. La Diputación nos da dinero. No, si es nuestro. Si es nuestro. El 70% de lo que tiene la Diputación por ser Diputación, porque ella no pone nada, luego hace servicio y cobrará algo, y de eso también tendrá, me parece que es alrededor del 30%, el 70% pues son de ingresos del Estado y de la autonomía. Claro, esos son los datos que aparecen. Y luego de la cartera de servicios que va ofreciendo, pues va teniendo unos intereses y de ahí va pagando y va haciendo cosas. 70%, claro. ¿Por qué esa parte no la tenemos nosotros y la ha de decidir alguien a aquel lado y no en esta? Pues para decir qué buena es la Diputación que nos está haciendo, pues a lo mejor sí o no, pero dependerá. ¿Y por qué no tenemos ese dinero nosotros y decimos nosotros, municipio, en qué no lo gastamos o no? De todas formas, y ya no nos alargamos más, lo que nosotros tratamos de presentar aquí, y se está presentando en miles de ayuntamientos, es el inicio de un proceso
que concluiría con el recurso de constitucional de esta ley. Lo que hacíamos hoy aquí es pedir en un solo pleno lo que serían dos o tres plenos diferentes, para no tratar de tocar el mismo tema tres veces y en este pleno acabaríamos. Porque uno es la petición o la incoación del proceso de inconstitucionalidad y, por lo tanto, reclamarle al Consejo de Estado, que ahora pediremos que se modifique, a través del Ayuntamiento mal votado y a través del Ministerio, que haga un informe. El segundo sería, una vez visto el informe, sumarnos, lógicamente, interponer el recurso y luego, pues, el recurso en sí. Entonces, lo que hoy hacemos aquí es todas las actuaciones conjuntas, de tal manera que, si sigue adelante, nos sumemos en esa propuesta. ¿Y por qué la idea de sumarnos? Pues porque cuando un vecino, el año que viene o de aquí a dos años, nos diga qué pasa con este servicio o por qué yo no tengo esto que estoy pidiendo o por qué no se me arregla esto que antes llamaba el ayuntamiento en las escuelas y se arreglaba, yo no le diré que es que yo tuve la oportunidad de poder protestar y recurrir esa decisión y no lo hice. Porque ahora mismo mantenimiento, historias que estamos haciendo, pueden desaparecer y luego no se pueden hacer. Lo que sí pediría es que en el punto tercero y en el punto séptimo, aparte de solicitarle al Consejo de Estado la emisión de ese dictamen, pues lógico que nosotros como pertenecientes a la Comunidad Valenciana y teniendo nuestro propio Consejo consultivo, independientemente de que se le pida en función de todos los ayuntamientos al estatal, pues que se añadiera ahí solicitar al Consejo del Estado y del Consejo Jurídico Consultivo, solicitarlo a los dos sitios, ya que nosotros pertenecemos a una autonomía y también deberíamos de respetar ese procedimiento. Y igual en el punto séptimo, pues trasladar el acuerdo al Consejo de Estado, pues trasladarlo también, lógicamente, al Consejo Jurídico Consultivo. Molt bé, moltes gràcies. Pues passem a les votacions. Primer passem a votar l'esmena, però és una esmena. A favor de l'esmena. En contra. Abstenció. Bé. I després a passar al punt de... Ja com quedaria el punt de la proposta. A favor de la proposta. En contra. Abstenció. Bé, pues passem al punt número 26, 27. No ha quedat aprovada la proposta. Passem al punt número 26, 27, 28, 29 i 210, que venen a tractar regularització del contracte de concessió de la gestió de serveis municipals de subministrament d'aigua potable clavegueram al terme de Silla. Esmena puntual de la redacció dels fonaments d'acord del plenari de data 28 de gener del 2014, ordenances fiscals de serveis municipals del subministrament d'aigua potable i clavegueram, estudi i resolució d'al·legacions i aprovació definitiva, serveis municipals del subministrament d'aigua potable i clavegueram, ratificació de l'ordre dictada a l'empresa concessionària d'abstenir-se d'integrar en la seva plantilla orgànica al funcionari i funcionària escrit al servei, serveis municipal de subministrament d'aigua potable que clavegueram incoacció procediment fermesa de la resolució de la qüestió relativa a la integració del funcionari i funcionària escrit al servei i serveis municipals de subministrament d'aigua potable que clavegueram resolució del procediment d'infracció greu de les obligacions del contracte. Senyor secretari. Les propostes d'acord diuen així. La primera, el punt 2.6, diu el següent. Primer, esmenar l'errada material detectada en la redacció dels fonaments de l'acord pres per ple de l'Ajuntament en la sessió de data 28 de gener de 2014 en la forma que seguidament s'indica. 1. Eliminar l'últim paràgraf del punt 2.2.2 del fonament relatiu a l'audiència al concessionari i 2. Redactar el punt 3.5.4 del fonament en el sentit de reflectir-hi la redacció correcta per aquest punt, la qual es transcriu seguidament. El tractament que se li està donant a la integració de l'empleada municipal, Encarnación González Talavera, en la prestació del servei integral de l'aigua per part de l'empresa concessionària del servei, va ser resolt fa ja molt de temps amb l'anuència i consentiment express o tàcit de tots els implicats, l'Ajuntament, l'empresa adjudicatària i l'empleada. No cap ara, anys després que la qüestió quedarà resolta,
que es pretenga per una de les parts unilateralment imposar a les restants un acord diferent. Dita qüestió ha de considerar-se en l'actualitat i des de fa ja molt de temps, molts anys, una qüestió resolta, ferma i irrecorrible. Ha d'entendre's que la solució donada per aquesta qüestió obliga a l'empresa concessionària i que s'ajusta a dret i a la legalitat vigent exigir a la mateixa que la mantinga. Punt segon, traslladar aquest acord a les persones interessades juntament amb notificació del text definitiu esmenat, resultant per a l'acord del ple de data 28 de gener de 2014. El segon punt, el punt 2.7 de l'ordre del dia, la proposta d'acord diu així. Primer, desestimar les al·legacions d'Hidraqua contra l'aprovació inicial de les tarifes de la taxa pel servei d'aigua domiciliera corresponent als exercicis 2011, 2012, 2013 i 2014, contra l'ordenança fiscal íntegra de la taxa pel servei d'aigua domiciliera per l'any 2014 i contra l'ordenança fiscal íntegra de la taxa pel servei de clavegueram per l'any 2014, presentades mitjançant escrit registrat d'entrada en les dependències municipals amb número 1746/2014. El punt segon diu aprovar definitivament el següent. 1. Determinar les tarifes de la taxa pel servei d'aigua domiciliera corresponent als períodes de l'1 de març de 2011 a desembre de 2011, a tot l'any 2012, a tot l'any 2013 i a l'any 2014 en les parts següents, en els termes següents. El concessionari haurà de reintegrar als usuaris del servei l'import percebut en excés corresponent a la diferència entre les tarifes aplicades durant els anys 2011, 2012, 2013 i 2014 i les que figuren en aquest punt. Els imports que no es pogueren fer efectius als usuaris del servei es lliuraran a l'Ajuntament de Silla per a la seva destinació a la millora del servei d'aigua potable. 2. Aprovar l'ordenança fiscal íntegra de la taxa pel servei d'aigua domiciliera per l'any 2014 en els termes que seguidament s'escriuen. 3. Aprovar l'ordenança fiscal íntegra de la taxa pel servei de clavegueram per l'any 2014 en els termes que seguidament s'escriuen. 4. Inserir anunci de l'aprovació definitiva en el butlletí oficial de la província de València. Punt 3. Comunicar a Hidraqua que en el cas que estime que avui en dia que hi ha un desequilibri econòmic en el contracte, haurà de presentar la documentació indicada en el punt 3.2 dels fonaments d'aquest acord i punt 4, traslladar aquest acord a l'empresa concessionària i a l'àrea econòmica. El punt 3, el 2.8 de l'ordre del dia, la proposta d'acord diu així. Primer, aprovar tot ratificant el que s'ha manifestat anteriorment per aquesta corporació local en els decrets de l'alcaldia 1602/2013 i 256/2014 i en l'acord plenari de 28 de gener de 2014, el següent. Ordenar a Hidraqua, en la condició d'adjudicatària del contracte de serveis municipals de subministrament d'aigua potable que l'agraverà amb el terme municipal de Silla, que s'abstinga de fer efectiu el que anuncia l'escrit adreçat a l'Ajuntament de Silla registrat d'entrada del número el 5 de març de 2014 i a l'escrit de data 13 de març de 2014 adreçat a Encarnació González Talavera, en els quals pretén que aquesta empleada s'integre en la seva plantilla orgànica. Ordenar a Hidraqua que la situació en relació amb l'empleada municipal Encarnació González Talavera ha de romandre els mateixos termes i condicions en què es desenvolupen fins ara, compatibilitzant la seva condició d'empleada municipal amb l'adscripció als serveis. Realitzant les seves funcions a les dependències del concessionari al municipi de Silla i assumint el concessionari del servei la compensació a l'Ajuntament de Silla de les despeses corresponents a aquest lloc de treball. Segon, assenyalar a Hidraqua que l'incompliment d'aquesta ordre dictada suposaria un incompliment molt greu de les seues obligacions contractuals. Tercer, traslladar aquest acord a l'empresa concessionària. El següent punt, el punt 2.9 de l'ordre del dia, diu així en la seva proposta. Primer, incoar procediment tendent a resoldre expressament respecte a la declaració com a ferma de la qüestió relativa a la integració de la funcionària que ocupa el lloc de treball de relació de llocs de treball de l'Ajuntament de Silla anomenat administratiu o administrativa del servei d'aigua potable en còdic EC20, en l'estructura dels serveis municipals del subministrament de l'aigua potable clavegueram resultant del contracte formalitzat amb data 29 d'abril de 2010 amb Hidraqua. Segon, obrir un tràmit d'audiència als interessats de 10 dies per tal que puguen manifestar el que estimen adient en relació amb el procediment. Els interessats podran examinar la documentació que consta en l'expedient. Si transcorregut el període assenyalat no es formula cap al·legació que desvirtui la correcció de la proposta d'acord que figura en el punt 4 del fonament d'aquest acord, es passarà seguidament a resoldre en el mateix sentit. Tercer, traslladar aquest acord a les persones interessades. El punt següent, el punt 2.10 de l'ordre del dia, diu en la seva proposta el següent. Primer, desestimar per motius exposats en la part expositiva les al·legacions presentades per Hidraqua, concessionària de la gestió dels serveis municipals i clavegueram contra l'equació d'un expedient sancionador. Segon, ajornar la resolució del procediment a una data posterior al proper dia 29 de març,
data de refinanciació del termini assenyalat per Hidraqua, amb la pretensió d'esgotar totes les possibilitats d'evitar la imposició d'una sanció, tot requerint i exigint novament a l'empresa concessionària que s'abstinga d'incomplir les ordres dictades expressament i formalment de forma reiterada per aquest Ajuntament en relació a la integració d'Encarnació González Talavera en la seva plantilla orgànica i traslladar aquest acord de l'empresa concessionària. Molt bé, moltes gràcies. Tratem tots... Sí. Nosotros sí que queríamos hacer una consulta al secretario a efectos de la tramitación que nosotros queremos hacer el contencioso. Sí que nos gustaría que nos dejase claro que realmente los dos primeros puntos sí que están relacionados con el acuerdo del 28 de enero. Por tanto, el voto que se pueda adoptar influye o no en cuanto a la presentación del contencioso y los otros tres puntos no tienen nada que ver con respecto al acuerdo del 28 de enero. O sí, porque si puede haber alguna duda, nosotros automáticamente vamos a votar en contra, o sea, por evitar interpretaciones que puedan dificultar el contencioso administrativo. El acuerdo del 28 se resolvían conjuntamente bastantes cosas relacionadas con el servicio. En algunas se podría estar de acuerdo y en otras no, y eso motivará que a la votación conjunta se votara que no. No quita que se pueda estar de acuerdo con algunas de las cosas que allí se decidían. Directa o indirectamente, todo lo que se resuelve aquí tiene que ver con lo que se dice en el 28, porque incluso los puntos que usted dice que no tienen que ver, en realidad son plasmación de cosas que allí se decían. Bueno... Queda aclarat. Bueno, el que comentava, tractarem tots els punts junts i després votarem per separar cada un dels punts. Passem a intervenció, senyor Valentín. Sí, muchas gracias. Y bueno, después de la aclaración, bueno, nosotros consideramos que la posición que se está haciendo por parte de la empresa es un moving hacia un trabajador que en este momento está representando los intereses municipales, pero por una cuestión de forma nosotros nos hubiese gustado votar a favor los tres últimos puntos, incluso el primero, pero vamos a votar en contra los cinco y de esa manera evitaremos que problemas en cualquier tipo de planteamiento. Con lo que se está reproduciendo en estos momentos en la situación de un trabajador, refleja las formas en las que esta empresa se dedica a trabajar, donde cualquier método sirve y yo creo que es un chantaje que se le está haciendo a esta Administración y que reafirma más todavía la posición de este grupo de Esquerra Unida en que nos hemos quedado a un tercio de lo que realmente se le tenía que haber exigido. Y es cierto que lo que nosotros hemos planteado desde el primer momento de que no damos por válidas las tarifas del 2009 después de la sentencia que nos obligaba a retrotraernos a 2005, puede ser que el juez nos dé la razón o que también nos pueda decir que no. Pero lo que también hemos tenido claro del primer momento que nosotros nos queríamos sentar aquí con la tranquilidad y con la dignidad de representar y defender los intereses de todos los ciudadanos, incluso ciudadanos que han votado al Partido Popular, ciudadanos que han votado al Partido Socialista, a España 2000, a Los Verdes, al Bloc, incluso gente que decidió abstenerse o votar en contra. Pero creíamos, y lo hemos dicho reiteradamente, que es una posición de dignidad de este consistorio ir con todas las consecuencias después de cómo se ha dedicado, de una forma, a gestionar y aplicar unas tarifas a todos nuestros vecinos. Y más cuando después de los acuerdos que este consistorio está adoptando, cómo se está moviendo ficha por parte de la empresa con un trabajador en concreto, que es un moving puro y duro, y cómo, además, también advertíamos que, puesto que la empresa nos iba a presentar un contencioso administrativo, solicitábamos en la comisión que fuésemos a una cuestión de máximos, donde nosotros volvemos a reiterar que es aproximadamente 1 millón de euros lo que se le tenía que haber solicitado a la empresa y con la posición y con el acuerdo que adoptó el Pleno en el 28 de enero del 2014, y entiendo yo que será lo que se va a reafirmar después de las alegaciones presentadas por Hidraqua, nos vamos a quedar simplemente en 350.000 euros.
¿Cuál es la realidad de todo esto? Pues que llegará un juez y dictará que a lo mejor teníamos razón nosotros defendiendo que era un montante total de 1 millón de euros, podrá decir incluso que es cierto que es el consistorio, que son 350.000 euros, o incluso nos podremos encontrar con la situación que por una cuestión de forma y por una cuestión de hechos consentidos pudiese darse el caso que la empresa saliese de rositas con todo esto lo que está pasando. Pero lo que sí que es cierto, y lo volvemos a reiterar, que no entendemos que el ayuntamiento y en este caso también la oposición se haya quedado en una situación de posición de intermedio. Porque si es el juez el que lo va a determinar, yo no me quedo y renuncio ya a 600.000 euros. Y más cuando hemos tenido que estar viendo intervenciones en los medios de comunicación donde a continuación parecía que salía que había el debate entre el bloc o el alcalde a ver cuál era el expediente sancionador más importante que se le podía hacer entre 6 o 60.000 euros. Cuando al final uno, su razonamiento que uno se plantea es decir, le perdonamos 600.000 euros y ahora voy a ver si le sanciono con 6.000 o 60.000 euros. Es un poco discutible ese posicionamiento. Se nos decía hace 5 o 6 meses, cuando discutíamos las tarifas que se venían aplicando, que el grupo de Esquerra Unida y el portavoz como que estaba loco, que un día se había levantado por la mañana y decía que lo que a los vecinos de Silla se le estaba cobrando no era lo que correspondía. Incluso alguno se atrevió a llamar a nuestro boletín como panfleto. No digo que fuese aquí ninguno del consistorio, pero os digo que alguno de los que le llamó panfleto puede ser que a la fecha de hoy todavía, algún día por la noche, le cueste dormir porque no sabe cuáles son las consecuencias de lo que puede estar pasando. Nosotros lo hemos anunciado por activa y por pasiva y vamos a agotar todas las vías con el objetivo de seguir representando y defender con dignidad los intereses de todos los ciudadanos, incluso con las trabas que nos puede suponer las tasas de Gallardón, ¿no? Que nos dificulta, porque también eso la gente se tiene que enterar, que cuando aquí debatimos y discutimos refiriéndonos a las tasas de Gallardón, si al final eso es un problema o no de la administración local, pues luego cuando uno va a presentar un contencioso administrativo se da cuenta que sí que resulta un problema, porque donde antes la justicia era gratuita, ahora a este grupo municipal le exigen automáticamente 5.500 euros de tasas por querer presentar un contencioso administrativo. Y es la primera barrera que se le presenta para poder defender los intereses de todos los vecinos y las vecinas de nuestro municipio. Pero nosotros, ante esa situación de trabas de aquellos que defienden la justicia, pues nosotros también buscamos recovecos para seguir, de alguna forma, cuestionando las tarifas con las cuales se nos quieren, de alguna manera, a calcular el montante total con la que a este pueblo, a este municipio, se le tendrá que devolver. Nosotros vamos a seguir defendiendo por activa y por pasiva que retrotraer actos implica tomar como bases de cálculo las tarifas del 2005 para calcular las tarifas que se tendrían que estar aplicando en 2010, 2011, 2012 y 2013. Porque es el cumplimiento estricto de la sentencia, porque es realmente defender los intereses de nuestros vecinos y porque creemos que es de justicia. Y si no es así, que sea un juez el que lo diga, pero no renunciar de partida a ello. Y es más, seguimos sin entender por qué determinados grupos que en su momento, cuando se tuvieron que aprobar las tarifas del 2009... que votaron en contra por considerarlas abusivas, por asumir unos incrementos que en su momento no se entendían que correspondían a ningún equilibrio económico-financiero de las cuentas de la empresa, ¿por qué en estos momentos esas tarifas del 2009 han sido asumidas? Porque, como decía el señor Isidro, hay que mantener tanto lo que se dice en la oposición como cuando se gobierna. Y es así, efectivamente, como hay que hacerlo. Y le doy la razón, señor Isidro. Porque si las tarifas del 2009 considerábamos que fueron abusivas en su momento, que suponían incrementos en torno a un 10% para un déficit tarifario que le salían ellos de un 1%, si tenemos la posibilidad
de la interpretación de la sentencia de decir que esas tarifas del 2009 no me sirven, ¿por qué las estamos tomando como punto de partida para la revisión de las tarifas a aplicar a nuestros vecinos? Y efectivamente lo asumimos y lo volvemos a repetir. Posiblemente con lo que nosotros estamos planteando a la empresa no le salgan los números. Pero lo volvemos a decir públicamente, ese no es nuestro problema. Ese no es nuestro problema. Y más cuando se ha estado cobrando de forma indebida tarifas que no han sido aprobadas por este Pleno. Y por lo tanto, lo decimos y lo continuaremos haciendo, vamos a seguir defendiendo que las tarifas con las cuales se tienen que revisar los años 2010, 2011, 2012 y 2013 corresponden a aquellas que proceden del cumplimiento estricto de la sentencia, que es tomar como base las tarifas de 2005. Muchas gracias, señor Melero. Nosaltres ja vam dir en un article, el lío de l'aigua. Un lío que acaba on tenia que acabar, que no és un altre puesto que en els juzgats. Nosaltres defensem els interessos dels veïns, la tarifa del 2005, la tarifa del 2009, la que siga, la que ens diu el secretari, que és la correcta, amb informe jurídic, etcètera, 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 etcètera. Però això ha acabat on tenia que acabar. I la realitat és que anem a clavar-nos en un bollit legal que no sabem si anem a guanyar, anem a perdre, perquè no hi ha absolutament ningú tipus de garantia que així siga. I al final els veïns veuen amb estupor que el que pensaven que anava a ser una cosa ràpida i que nosaltres estàvem dient que anaven a tornar-los els diners i demés, s'allargaran el temps i al final no sabrem el que passarà. Jo ja ho vaig dir en el seu moment, que estàvem actuant de manera parcial perquè, per una banda, estàvem reconeguent que l'empresa havia actuat de mala manera, que s'havia votat el contracte, i per altra banda, després de reclamar-li que subsanara aquestes deficiències en la seva actuació, no eren capaços de posar-li les pertinents sancions o obrir els expedients corresponents. Anem donant passos, però cada pas que donem segurament serà per a pitjor en el sentit de la relació que anem a establir amb aquesta empresa. I sempre amb l'espasa de Damocles amunt, de que o bé nosaltres o bé l'empresa acabe rescindint el contracte amb el que això suposarà de liquidació del mateix i de les conseqüències econòmiques que pot tindre per a aquest consistori i aquesta situació. La veritat és que això cada volta se complica més, els veïns cada vegada ho entenen menys i molt probablement, bé siga per la via desfets de l'empresa, per la via desfets del propi consistori o per la sentència que un dia o altre apareixerà en l'ordinador de la tècnica de contractació, la relació amb aquesta empresa està morta d'una o altra manera. Amb la qual cosa, l'única cosa que ens pot passar és un deteriorament de les relacions amb l'empresa i una incertesa per al futur d'aquest consistori en lo referent a quin tipus de servei anem a poder proveir als veïns de Silla, que no se pot qualificar d'una altra manera com que de lío, que és on s'han clavat tots des del dia que vàrem adjudicar a aquella empresa l'aigua d'aquest poble. Molt bé, moltes gràcies, senyor Antonio. No anàvem a intervindre pràcticament per a dir que donàvem suport als 5 apartats de les propostes, però bé, ja que se'ns ha preguntat, doncs contestarem que és un lío i que acabarà sent un lío que costarà més d'un disgust encara a l'Ajuntament, segurament serà veritat. Ja veurem quan tarda, no solament per aquesta empresa, sinó per l'altra que està recorregant i per alguna altra. Ara, per què si el de 2009 era injust no se n'anem al 2005? Doncs mira, vostè, perquè nosaltres que portem una dinàmica a l'Ajuntament, unes voltes ganem, no guanyem nosaltres, guanyem les propostes que se porten, que ens agrada,
i d'altra volta perdem les propostes que portem o perdem les que porten els altres i ens aguantem. I perquè són legals. Si la proposta del 2009 fora il·legal per a nosaltres, segurament ja hauríem presentat el recurs en el seu moment, perquè per això no tenim por i ja hem estat en els tribunals en algun cas, però a pesar de que no es gustara el que allí se va aprovar, era una proposta legal i en funcionament. Igual que la proposta de fa uns quants mesos de pujada de l'IBI, que nosaltres proposàvem una baixada i altres votaren que no. A nosaltres no ens va gustar i la gent està pagant l'IBI un 7 o 8% més. I per què es quedem en el 2009? Pues perquè, ho explicàrem en el seu moment, no era la nostra, era la legalment en aquell moment aprovada. Demanàrem en aquest plenari un informe jurídic de les distintes àrees de veure què era millor i què era més plausible per a aquest Ajuntament o el camí més rodó per arribar. Els informes coincidien, bueno, que deixarem de coincidir, però donaven també per més força a la part de 2009. El govern, en aquest moment, se planteja que és la via i nosaltres el que fem és recolzar al govern la decisió jurídica i el que nosaltres pensem en aquesta via. Per tant, no es plantejarem cap dubte i ahir a el que planteja el govern en aquest punt, en la defensa dels veïns, en una cosa injusta que va passar en el 2009, però una reclamació que creiem és ajustada a dret, és en la que estem. Molt bé, moltes gràcies, senyor Andrés. Sí, gràcies. Fa referència i entenc que el portaveu d'Esquerra Unida avui va, d'alguna manera, exercir alguna cosa de pressió a la resta de grups, però entenem que votarem en contra nosaltres en el 2009 de lo que pensarem eren unes tarifes fora de lloc i abusives, lo que no vol dir i que finalment s'aprovaren en el govern de turno i un regidor del grup no escrit, un trànsfuga, però no condiciona que voti en contra en les tarifes del 2009 per a que tinga que remuntar-me a l'any 2005 per a prendre decisions en un moment en el que ni coneixíem les característiques, ni la situació, ni la manera d'aprovar les tarifes que tingueren els representants en aquest moment en el 2005. Sí que estem un poquet en el costat del que fa referència al portaveu del bloc, en que estirar massa de la corda, pot ser que al final se quedem en la corda sencera, i la corda no, realment no estiga ni en la nostra part, i per els motius que argumentem en relació de l'empresa, prestació del servei, que no sigui al final el més perjudicat el que necessita l'aigua que acaben seguint els nostres veïns, doncs creiem que és prudent estar de la part de lo que aconsella el secretari del nostre Ajuntament en tots els termes que se fan aquesta referència, tant el del contracte de la funcionària com els anys que tenim que reclamar en el que ha sigut un procediment per part de l'empresa arbitrari i unilateral a l'hora de pujar les tarifes de l'aigua. En aquest cas, nosaltres ens mantindrem en el que diuen els tècnics de l'Ajuntament i creiem que remuntar-se a fa quasi 10 anys i apareixeria com buscar una batalla de fondo i acabaríem perjudicant principalment a tots aquells que recibeixen el servei, que són els nostres veïns. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Vicenç Arauza. Moltes gràcies, senyor alcalde. Nosaltres també volíem passar un poc per damunt d'aquest punt, però ja que estan donant tots la seva opinió a tots els grups, doncs nosaltres donarem la nostra al respecte. No sols dir el per què anem a aprovar-ho. Estos punts estan dividits. Realment n'hi ha uno que parla del tecnicisme, de lo que és l'àvia, de lo que és el cos de l'àvia, i un altre que és de la treballadora, que és el que estava denunciant el portaveu d'Esquerra Unida, el moving que nosaltres entenem que també li s'està fent. Respecte al primer punt, que és el tecnicisme, que s'està utilitzant així, el tema tècnic, en tot això, nosaltres, el grup socialista, entenc que és una negociació a diverses bandes. Pot ser a dues bandes, a tres, a quatre, a cinc, pues, segons la magnitud, el que se demanaria per a aquest grup és celeritat.
Entonces, per acelerar lo que no podem anar sense un contenciós administratiu per part de l'Ajuntament, i entenem nosaltres que no s'han de anar a l'any 2005, però més que res perquè també nosaltres sempre seguim, des de que entrarem a aquesta legislatura, nosaltres tenim una norma que és fer cas als informes tècnics. Els informes tècnics d'aquest Ajuntament ens diuen que en l'any 2009 està ben, encara que diuen els companys que realment estava sobrevalorat el que és el cost de l'AUIA, però es va aprovar, per tant, hem d'acceptar-ho. Llavors, nosaltres no anem a fer més sang de sort. Nosaltres volem que s'eduga en la seriositat possible. Li demanem a l'equip de govern, en aquest cas, que n'hi hagi una bona negociació. En tota negociació no és que uno guanya i uno perga. En les negociacions, avui en dia, podem guanyar tots. I, llavors, jo crec que això no està perdut, com bé està ben dient el company del bloc, que dia que això està perdut. Jo crec que encara n'hi ha molt de temps per davant i que això es pot dur a bon lloc, però, clar, n'hi ha que cedir els dos per algun lloc. I el que es digui i es fiqui vostès damunt la taula és que facin tot el possible perquè això s'acabi pront d'aquesta negociació i al veí del poble se puguen tornar aquests diners que li s'han cobrat de més de l'any 2009 a enguany. El que li demanem és celeritat a aquest Ajuntament. Respecte a la treballadora d'aquest Ajuntament, així tots han parat un poc per damunt, però ningú ha matisat exactament què és el que es demana. El que s'està dient és que una treballadora de l'Ajuntament que està treballant allí en Hidraqua, es diu Hidraqua, no l'empresa, i que són els ulls d'aquest Ajuntament i és nostre portaveu allí i així, el que aquesta gent està dient és que o bé se queda allí treballant per a ells o bé treballa per a nosaltres i se queda en l'Ajuntament. Nosaltres la postura que han agarrat vostès, perquè realment això és una decisió que no sé jo si és de plenari, conforme s'està dient així, però crec que és una decisió de l'equip de govern, o en aquest cas delegant en l'alcalde, nosaltres el recolzarem perquè entenem que una persona que està treballant des del 2005, exactament fa 9 anys, en un lloc, per molt que digui el contracte, realment jo crec que hi ha agarrat força com per a quedar-se i això sí que ho duria jo un contenciós administratiu en tot moment. Llavors, nosaltres li donem el recolzament per a que defenga que aquesta persona no li se faci el moving que li està fent i que es quedi en el lloc de treball on està i que sigui a nostres ulls i que sigui a nostra boca. Només que dir-li que sí que ho anem a recolzar aquests punts i reiterem, demanem celeritat i que s'entenguen. Perquè crec que això no està perdut i el que més té que guanyar és el ciutadà del poble. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Jo, més o menys, crec que tots hem anat en la mateixa línia, així que pues, recalcar-li al senyor Valentín el que li va dir el pleno passat. Per part de lo que és este que diu govern, pues, tenim que acceptar els acords plenaris del 2009, ens agrada la tarifa que fora alta, fora baixa, fora intermitja, és un acord plenari, per tant, n'hi ha que respectar-lo, i no perquè ho diguem nosaltres, sinó perquè, com bé ha dit antes el senyor Navarro, demanaré més els informes als tres tècnics de la casa en aquesta matèria i els tres tècnics coincidien en el mateix. Si haguera hagut alguna discrepància, haguerem fet com vam fer en un anterior cas, que n'hi havia discrepàncies tècnics, ho haguerem portat al Consell Jurídic Consultiu per a que nosaltres ens haguera dit, ens haguera donat el seu parell també i després, així en el ple, prendre una valoració. Per tant, quan tot el món coincidís, pues, nosaltres hem d'anar en aquesta línia. El que li va dir en l'anterior plenari, el convide a que vostè vagi al contenciós i ojalà, el que li vas dir, ojalà guanyi aquest tuit, perquè això significarà que als veïns se li tindran que tornar més diners, des que ja li diguem des del plenari a l'empresa que té que tornar. Així que l'anime a anar a aquest tuit i a que el guanyi, per supost que el guanyi. També comentar-li al senyor Vicenç Saragossa que hem tingut moltes, per el que diu vostè del tema de la negociació en l'empresa, hem tingut moltes comissions d'AUIA
i l'empresa no ha volgut negociar ni un centímetre de la proposta que li fem nosaltres a la que hem fet. Crec que han sigut tres o quatre taules de tres o quatre comissions de l'AUIA i ahir l'empresa ha sigut inflexible i de la burra no se n'ha baixat. Per tant, en ningú moment ha volgut discutir el tema de la tarifa de l'AUIA. Sí que m'agradaria a mi remarcar que una cosa és la discussió que estem tenint en l'empresa per el preu de l'AUIA i altra cosa és el servici que li està donant a l'Ajuntament. Per part dels tècnics municipals sí que donar-li un punt a favor a l'empresa que està donant la relació entre Ajuntament i empresa com a servici que li dona al poble és correcte. El que no és correcte és el preu que està cobrant per l'AUIA. Això sí que tant que estem criticant a l'empresa, m'agradaria llançar-li ese guant que el servici que estan fent a l'Ajuntament és el correcte. El que no hauria d'haver fet és cobrar les tarifes que està cobrant-li als veïns. Però com bé ens ha traslladat a l'empresa, a l'Ajuntament, això va acabar en un contenciós i esperem que el contenciós sigui el millor possible per als interessos de Silla. I ja passem a un segon ronda d'intervencions, senyor Valentín. Sí, seremos breves. En el mundo del derecho las interpretaciones son siempre diversas y el que dice y determina qué es lo que se tiene que aplicar es el juez. Nosotros tenemos claro que hay juristas que interpretan la posición de la empresa, hay juristas que nosotros no vamos a quitarle el mérito de la interpretación que se hace por parte del consistorio con los informes jurídicos de la casa, pero también tenemos claro nosotros que existen otra opinión jurídica también que avalan la posición que nosotros estamos manteniendo. Y puesto que al final, señor Vicente, la negociación no existe porque la empresa ya nos ha denunciado y vamos al contencioso, que es una de las cosas que nosotros anunciamos y ya es cierto, ya está comunicado al ayuntamiento que se nos ha presentado el contencioso y tenemos que ir al juzgado, pues yo si me voy al juzgado me voy con una posición de máximos. No voy en una posición simplemente por una cuestión de dignidad renunciando ya a un 60 o un 70%. Porque si al final eso es así, que me lo diga un juez, pero no yo de partida renunciar a esos importes. Y nuestra posición es clara y será cuestionable como puede ser la del consistorio y puede ser la de la empresa. Y lo decimos, es decir, las tres posiciones pueden, o sea, es el típico juicio que uno nunca sabe por dónde va a salir. Pero nuestra posición en la interpretación que nosotros hacemos es que el Pleno aprueba las tarifas el 28 de abril del 2009... abril del 2009, y la sentencia que se dicta es del julio del 2009, donde se dice claramente, debiendo retrotraerse las actuaciones al trámite de estudio de las ofertas presentadas para que nuevamente por los técnicos se proceda a la valoración según marcan los criterios y según marca el pliego de condiciones. Y entonces es el pliego de condiciones el que nos dice entonces cuáles son las tarifas con las que nosotros vamos a partir. Y ese pliego de condiciones nos dice entonces que las tarifas son con las que partimos desde 2005. Y eso es otra posición que nosotros estamos manteniendo, y es la posición de máximos, de defender el 100% de la posición de los intereses de nuestros vecinos. ¿Que puede ser que perdamos? Efectivamente, pero perderemos con dignidad. ¿Y nos costará dinero? Efectivamente que nos costará dinero. Y a lo mejor este grupo, cuando lleguen las elecciones, renuncia a hacer campaña con un boletín en condiciones o simplemente sacará una fotocopia. Pero sacaremos una fotocopia mirando a la cara a cada uno de nuestros vecinos, diciéndole que nosotros hicimos todo lo posible por defender que las tarifas que se le apliquen sean las tarifas más justas y más correctas. Porque, como decía el señor Isidro, que yo también hay cosas que comparto con lo que dice, todos sabemos lo que quiere el vecino cuando abre el grifo, y es que le salga agua,
que le salga de calidad y que le salga barata. De las tres cosas, lo que sí sabemos que no le sale barata. Molt bé, moltes gràcies. Sí, alguna intervenció més? Bé, doncs, bueno, jo sí que remarcar que abans se m'havia oblidat dir referent als últims tres punts, que per supost, doncs, com tenien que anar aquests tres últims punts referent al treballar de l'Ajuntament, perquè no poden consentir ningú acos laboral a un funcionari del nostre Ajuntament i per això doncs, ho porten també en l'ordre del dia. Bé, doncs agrair la postura de tots, comprenem el vot en contra d'Esquerra Unida i esperem que això arribi a bon port. Vots a favor de la proposta? En contra? Bueno, entenc que les 5 punts, no? Com bé heu expressat, s'aprova els 5 punts de la proposta. Vale? Bé, doncs passem al punt número 211, que és esmena als estatuts del Consorci Provincial de Bombers, aprovació per cadascuna de les entitats integrants. Senyor secretari. La proposta d'acord diu així. Punt primer, ratificar la modificació puntual dels estatuts del Consorci per al Servei de Prevenció, Extinció d'Incendis i Salvament de la província de València, aprovada inicialment el 20 de novembre de 2013, elevada a provisional mitjançant decret de la presidència de 15 de gener de 2014. I segon, traslladar aquest acord a la Consorci de Prevenció d'Extinció d'Incendis i Salvament de la província de València. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions? Sí, senyor Antoni. Sí, la apuesta es muy sencilla. Ustedes acaban de estar de acuerdo con la abstención también con la ley de la reforma local. A este municipio, menos de 20.000 habitantes, punto. No tiene por qué entrar en estos debates porque les leo artículo 9, apartado C. En los municipios con población superior a 20.000 habitantes, además de protección civil, la población, información y situación de necesidad, estará lo de prevención y extinción de incendios. Según la ley, lógicamente que ustedes van a aplicar y que se la creen, no sé qué hacemos debatiendo un punto que a este ayuntamiento no le corresponde porque es un servicio impropio, ¿no? Nosotros, lógicamente, no entendemos por qué está el punto y votaremos en contra. Molt bé, moltes gràcies. Alguna intervenció més? No, doncs, dir-li que de moment estem en el Consorci i quan ens diguin que ja no el tenim, doncs, entonces, ja no, el que li corresponga ja no el tindrà. A més, de moment la llei encara no ens ha dit que no tenim que estar en el Consorci de Bombers. Bé, passem a la votació. Segon ronda d'intervencions. Sí, el senyor Antoni. No, és molt senzill. Independentment, perquè això seria aplicació de la llei, però independentment d'això, nosaltres el que plantegem és el vot en contra, aunque estiguem dins, perquè això suposa un increment econòmic per a l'Ajuntament de Silla. És a dir, a pesar que se diga que no varia res i que és el 20% el que quedaria una volta realitzats tots els pagaments, és que quedaria per als municipis, en el moment en què la Generalitat té un pago fixe, i només tindrà la pujada de l'IPC, el percentatge des de més anirà pujant segurament més. Per tant, per a la Generalitat, aquest és un bon acord, perquè pagarà això amb l'IPC, però per a la resta de municipis, segur que no, i el dia que entrem, lògicament, ja no és que estigui la pujada de l'IPC, és que segurament hi haurà altres coses de l'IPC que haurà que pujar a aquesta subida. Si fos el percentatge, estaríem sempre igual, però si la Generalitat té un pla fix i la resta no, hi s'hi perden. I, per tant, votaríem en contra, també. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a la votació. A favor de l'esmena dels estatuts. En contra. Abstenció. Doncs queda aprovat també cadascun dels estatuts. Passem al punt número 212, que és proposta d'acord per al manteniment de les unitats d'educació infantil del Col·legi Públic Lluís Vives. Senyor secretari.
La proposta d'acord diu així. Punt primer, exigir a la consellera d'Educació de la Generalitat Valenciana la no suspensió de cap de les unitats d'educació infantil del Xocolatge Públic Lluís Vives per al curs 2014-2015. Segon, instar al govern municipal a realitzar les gestions que realitzen que siguin necessàries per evitar aquest atropellament a l'educació pública al nostre poble. I tercer, traslladar aquest acord a la Conselleria d'Educació de la Generalitat Valenciana. Molt bé. Tancarà el grup experts, que sou els que heu presentat la proposta. Bé, doncs comencem, senyor Valentín. Bueno, a mi sí que m'agradaria, per part del regidor, si poguer informar de quina és la situació ara mateix del col·legi, i així també podem, no? Molt bé, senyor Alfonso Benages. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, ja ho vam comentar en la comissió de govern, de totes maneres torne a dir-ho. En un primer moment convocarem el Consell Escolar Municipal de manera extraordinària, farem l'al·legació a la supressió de la unitat i en un primer moment, de manera verbal, ens digueren que sí, que ens la reconeixien. No? Va ser publicat en el boletí oficial que no ens l'havien reconegut, ràpidament tornarem a cridar i ens digueren que era una errada, val? Que se tenia que subsanar perquè ho han enviat a publicar al DOG. De fet, ahir tinguerem una reunió, el dilluns, tinguerem Consell Escolar Municipal, és a dir, la inspecció educativa, i tot està, no se detrau ninguna unitat per a aquest curs. Val? Continua exactament igual el Lluís Vives com l'any passat. Molt bé. Perdó? No. Jo, de fet, ja li vaig comentar al senyor Antonio Navarro si volia detraure la proposta i me digué en la comissió que hi volia tratar-la. Entonces, o sea, però que ja s'ha contemplat, s'ha fet la negociació pertinent que diu en aquest punt i s'ha reconegut, de fet, li ensenyé inclús, o no sé si a la directora li ho ensenyé, que estava la proposta tècnica d'admetre l'al·legació que se li havia fet per part del Consell Escolar Municipal de Silla. Bueno, jo no crec que no se tinga que fer el debat, simplement és en major recolzament anirà el regidor a negociar també la conselleria per tal d'obtindre de no eliminar la línia. Nosaltres entenem que eliminar una línia i més en el col·legi públic del Lluís Vives és reduir la qualitat a la comunitat educativa del nostre municipi i més per les característiques que té avui en dia el col·legi Lluís Vives, perquè se va adoptar una determinada postura per recolzar i poder impulsar el que era el treball que per part que en el municipi s'està fent ara mateix al col·legi. Per tant, nosaltres no anem a dir res més, sinó simplement recolzar la moció perquè no estem per la llavor de reduir ninguna línia, perquè moltes vegades l'argument que se'ns dona de que hi ha un descens demogràfic, el que no s'està dient que això és resultat de l'increment del ràtio que s'ha produït de les aules de 25 a 30 alumnes, és el resultat fonamental. Per tant, nosaltres no anem a consentir que cap línia del nostre municipi sigui eliminada. Molt bé, moltes gràcies, senyor Merlero. Nosaltres, evidentment, tampoc estem a favor de que s'elimini una línia, perquè això, en un col·legi com el Lluís Vives, pues, podria suposar en pocs anys la desaparició del mateix col·legi, i entenem que això no és una cosa positiva ni per al poble ni per a l'educació dels nostres xiquets i xiquetes. El que sí que veiem és que si el regidor ens ha dit que, efectivament, aquesta línia no es va anul·lar aquest any, pues, trobem que no estem debatint en realitat de res, perquè el que estem demanant és que no se suprimisca. Si en realitat no se va suprimir, bueno, pues votem que no se suprimisca el que no se va suprimir. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alejandro. Gràcies. Pareix ser que se va reconvertir el col·le, no?, en CAES, per a que resultara més atractiu per a l'alumnat i tal. No ha pogut ser, es veu que les persones no volen matricular. Sí, sí, és CAES. Jo ja sé que el col·le és CAES. No era, ara ja és CAES. El que volíem fer així era que resultara més atractiu, que s'incrementaren les matriculacions i tal, pues, per a salvaguardar un poquet el tema i de que no ens el tancaren.
el problema està pues, que per lo que siga pues, el cole no tira avant en lo que són matrícules d'alumnat. D'ahí que vulguin suprimir línies i d'ahí que vulguin suprimir el mateix cole. Així és que també és luchar contra el viento i la marea. Si la gent no matricula els seus fills a lo que s'incrementa l'alumnat, pues, sempre estarem en este debat. Nosaltres de moment anem a esperar-se a veure si el senyor Antonio, que aporta sempre fórmules en aquest aspecte, ha trobat una fórmula millor o a veure de què manera es pot fer pues, això para, pues, ja no per aquest any, perquè aquest any el debat ja no té consideració per el tema de que ja s'ha dit que no van a llevar la línia. Però així vindrem pronte pues, que el curs este ja està acabant-se i per l'any que ve pues, es tornarem a veure en la tessitura de que si n'hi haurà cole, no n'hi haurà cole, es matricularà un número suficient perquè se mantinga, no podrà ser. I entonces és això, però és un debat que els polítics ja poc poden fer, ja té que ser els pares que consideren l'atractiu del cole i, bueno, sí, buscar alguna fórmula si no volen perdre-lo i si algun dia es tinguera que perdre, molt al nostre pesar, perquè Espanya 2000 tampoc vol que se perguen els coles ni que se perga facilitats en el tema de l'educació, pues a veure què passaria. De moment es mantindrem i a veure la intervenció del senyor Antonio. Per on va? Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Senyora Josefina. Bona nit, senyor alcalde, moltes gràcies. Nosaltres, per supost, estem sempre d'acord en portar endavant l'escola pública i mai voldrem que s'eliminin aules de l'escola pública. Per tant, me pareix molt bé l'efecte que ha fet la vostra intervenció. I me pareix d'acord. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Alfonso Benatge. Bueno, dir que estem d'acord en el sentit de la proposta del senyor Antonio Navarro, més que res perquè ho hem executat de la mateixa manera que ell està demanant que s'execute, amb una negociació i tratant-ho en els llocs on s'ha de tractar, que és en el Consell Escolar Municipal, i ho hem solventat de la millor manera possible. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Perdó, la costum de senyor Antonio Navarro. Acabe. Bueno, arribarà el moment que siga l'últim més vegades, no es preocupe, per a patiment d'algú. Anem a veure, no retirem la moció senzillament perquè n'hi ha que explicar-li al nostre poble que el govern del PP de Silla volia tancar una escola. Claro. I que no la tanca pues per la pressió segurament del mateix govern del PP del poble, per la pressió del Consell Escolar Municipal i per el que tinguem que explicar. Claro. És a dir, que perquè la conselleria encara no ha notificat, i jo de la conselleria d'Educació me fie el que me fie. Mentre no estiga blanc sobre negre l'aposta, pues felicitem, clar que sí, si no hi ha ningú problema. Ara, l'aposta de la Conselleria d'Educació per al nostre poble era la supressió d'una línia més en l'aula, en el Col·legi de Lluís Vives. Esa era la proposta. Que després ha rectificat, pues després ha rectificat, però al poble haurà que dir-li que si el Consell Escolar no s'haguera menetxat, que el govern del PP de Silla no s'haguera menetxat, que la directora del col·legi i el Consell no s'haguera menetxat, d'ací un parell d'anys, el Col·legi de Lluís Vives no estaria. Claro. Per tant, que és una cosa que no té importància? Pues bueno, no té importància. Però sí que fa molt de mal, per a un centre, el que se veja les seues unitats o la seva plantilla i veja que li falta una. No crec que siga de gust de ningú. Per tant, un mal gust, segur. Una informació que es trasllada al carrer i que posa una pedra més sobre aquest col·legi, també. Perquè si ho és en la premsa de forma negativa, és al carrer de forma negativa, doncs, home, algo negatiu li quedarà. I l'únic que li faltava a l'escola és tindre més coses negatives. I el que l'hem enviat, el missatge, o l'he enviat a la conselleria, era que per al curs que ve, a l'hora de matricular en aquesta escola, tindria que matricular a partir de 5 anys, de 4 i a partir de 5. Que hi va tindre una. Això és el missatge que se l'ha enviat. Que després s'ha fet bona feina? Perfecte.
Des d'ací tindrem que anar la felicitació i posa ser el que vulgui per davant i jo me posaré el primer de cruquilles per a saludar-lo i per a dir molt bé, pues al regidor d'Educació, a l'alcalde, al consell escolar i a qui toque. Però la crítica des d'ací, des d'aquest partit que porta al plenari una proposta és que a un col·legi del nostre poble, oficialment, en l'aposta que se feia des de la conselleria era el seu tancament. Perquè si tu tanques l'arbre per baix, no creix. I per tant, si la línia que se tancava era una segona línia d'infantil, el curs que ve repartim col·le, repartim xiquets i hem tancat escola. Per tant, esa és l'aposta que n'hi ha. I això és el que n'hi ha que dir-li al personal. Que després s'ha rectificat, pues s'ha rectificat, però el que haurà que dir-li al nostre municipi és ojo que això pot passar. Que l'oposició, que el govern, que el consell escolar, que totes les escoles estén damunt. Bueno, pues que arribi aquesta informació. I que el que tinga que prendre de nou aquesta decisió, que diga, bueno, pues potser tinc un poble que està en contra. Però si així tots estem plegats perquè que no passa res, home, sí que passa. Sí que passa. La notícia no era bona. I si no s'haguera amenaçat el consell escolar en la participació de tots vostès, esto tendría un mal recorregut. Esa era la única explicació perquè encara se mantinguera. I el dia que estiga sobre el paper, perfecte. Mentre, jo ja li dic que, igual que vostè, portem molts anys en aquesta història i de vegades moltes coses se queden en el camí. Ojalà que no, per el bé nostre. I és veritat que això no ve d'avui. I que la culpa no és ni de vostès, ni de meua, ni de l'altre. És una culpa segurament compartida entre tots. I que això va tindre un mal camí el dia en què en un col·le se va a posar una aula prefabricada. Ese va ser un mal dia també en aquest poble. I a partir d'ahí, l'any següent, una altra aula. I l'any següent, l'aparició d'una aula en una concertada. Ese va ser un mal dia per a l'escola pública del nostre poble. Per tant, que no és un camí d'avui, doncs és veritat, no és un camí d'avui. Però que el que se presentava aquest dia era una mala notícia per al nostre poble, per a aquest any i segurament per a l'any que ve la tancada. I vostè ho sap, igual que jo. Per tant, si n'hi ha alguna cosa que no toca, se lleva, no hi ha cap problema, però volem la no supressió, lògicament, i estem a vostès que estan en el govern i el recolzem amb tota la força que nosaltres puguem donar i arrastrar per lluitar per aquesta escola i per aquest poble. I que la pròxima volta pues, el director general, si ho pense, perquè diga, ojo, que en si ja són tots un malvats i me van a posar a parir, no farà molt de cas, és veritat, perquè alguns col·les tenen manifestacions, tancament i demés, i tenen la que tenen. Molt bé, moltes gràcies. Passem a un segon torn d'intervencions. Senyor Alfonso Benetxe. Solament, senyor Antonio, solament és que vostè ha començat la intervenció dient que quan ha dit que el govern del PP de Silla que vol tancar un col·legi, simplement era l'aclariment. O sigui, més que res perquè... És que vostè ha dit el de Silla. I més que res perquè justament des d'equip de govern apostarem en un primer moment perquè aquell centre apostarà per ser CAES, més que res perquè era l'única manera que veiem per continuar donant-li un poc d'aire. Però vostè ho ha dit molt bé. És a dir, això, tard o pront, els números estan ahí i els números canten. El que estem fent és frenar-ho tot el que puguem per veure si d'alguna manera remunta, però els números van cada vegada a menys. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bé, doncs passem a la... Senzillament, si ve dir govern de Silla, està clar que no. Jo l'entenc, el que passa és que volia remarcar-ho. Està clar que no. Ara, si s'han donat per al·ludir, doncs mira, potser alguna cosa pica i així no hem de menjar-se més per a defensar el nostre poble. Bé, doncs, bueno, entenc que per unanimitat a favor de la proposta, no? Bé, doncs passem, n'hi ha un tema, un punt en l'ordre del dia, fora d'ordre del dia, que primer n'hi ha que votar si l'incloem dins de l'ordre del dia, que és el donar compte, donar compte del decret de pròrroga del pressupost. Llavors, aprovem la inclusió en l'ordre del dia
Pues ve, señora interventora. Pues nada, como ya se indicó en la comisión de Hacienda, lo que se trataba era de dar cuenta de la rendición al Ministerio de Hacienda y Administraciones Públicas del decreto por el que se aprueba la prórroga del presupuesto del 2012 al 2014. Se han hecho algunos ajustes a la baja por importe total de 474.330,79 €. Con lo que, al final, y hablando ya de manera consolidada, tenemos respecto a los gastos, total de gastos 11.218.910,40 € y respecto a ingresos 11.750.828,52 €. De las diversas magnitudes que se han dado cuenta al Ministerio, se deduce un incumplimiento de la regla de gasto por importe de 100.997,94 €, con lo cual se emplaza a adoptar en un plazo de un mes de un plan económico financiero a adoptar medidas correctivas. Pero bueno, se irá viendo en otra ocasión. Vale. El señor Andrés, ¿volví a hacer una pregunta? Me ha dicho si se podía preguntar. El desequilibri del qual fa constar aquest informe, no? Un desequilibri de 106.000 €. L'incompliment de regla de gasto. Un incompliment, un desequilibri de regla de gasto de 106.000 €. Viene condicionado por unas indemnizaciones de unos juicios que ha perdido el ayuntamiento en relación a unas obras, unos intereses de demora y demás, o no tiene nada que ver. No tiene nada que ver con eso. Molt bé. Bé, doncs, en donar compte d'aquest punt, passem al punt número 4.1, que són decrets i actes de Junta de Govern Local des de la 5/2014 a la 8/2014. Anem regidor per regidor, com fem sempre. Senyor Valentín, una coseta. Sí, tenien dues preguntes. Una era per l'acord de la Junta de Govern de número 5, que feia referència al servei de manteniment i neteja de parcs i jardins del municipi, però se ve, pareix que és un contracte menor per el mes de març per un import de 6.000 €, no? Entenem que s'estarà tramitant ja per a que pugui ser ja en aquest mes, no? Sí que m'agradaria saber l'import del contracte de lo que va dir de... Si se pot saber. I saber-lo. Això, bueno. I després, una altra pregunta que tenim són referent a les obres de les actuacions de la Casa de la Cultura, el PEPOS 2012, certificació número 7. No és l'última encara? I l'última per a quan? Que se suposa que ja serà al final de les obres o què? Bueno, són les dues preguntes, si vol li contestar jo aquesta ja directament. L'última és perquè falta encara tot el tema del mobiliari. Entonces, farem una reunió tècnica per a veure... És un edifici molt gran que requereix d'habilitar-lo tant de manteniment com de tema de neteja, de llum, de tot. Entonces, estem mirant en els diners que tenim, el mobiliari que podem comprar i... fins on podem arribar en aquests diners de l'última certificació per a dotar els espais que corresponguin. De moment, en un primer moment, el que volíem habilitar era la part de la sala d'exposicions, que estem ja utilitzant-la però no compta amb tots els elements mobiliaris que cal perquè per a fer una exposició de quadres, per exemple, o qualsevol altre tipus d'exposició, no n'hi ha d'on penjar els quadres o qualsevol altre element que vulguem exposar. I després l'altra zona que volíem habilitar era el saló de plens, per a fer allí ja el saló de plens. La part de lo que era la zona del Mercat Vell,
la pospondríem va un poc més avant. Però aquestes dues zones són les que en un primer moment ens pues, agradaria començar a funcionar. I per lo que respecta a Parcs i Jardins, senyor Marco Zaragoza. Sí, bona nit. Gràcies, senyor alcalde. Bueno, pues, el contracte va eixir aproximadament per 100.000 euros. Estem ficant així, bueno, hem considerat interessant i ampliar el que és el contracte que tenim actualment, vist que el contracte este que teníem avui en dia vence en març i el que anem a fer és bueno, traure ja el plec. Estàvem detallant i especificant alguna cosa concreta en el plec que és interessant per l'Ajuntament. I com anem a traure ara el plec en breu, el que sí que anem a fer és ampliar el contracte en l'empresa actual un mes més. El mes d'abril es farà també un contracte per un mes. Molt bé, moltes gràcies, senyor Marero. Sí, jo volia preguntar-li per el decret 26/2014 de 9 de gener, que fa referència a la petició que se li ha fet a Disseny i Objectiu de Construcciones per les deficiències que aparegudes en la caserna de la policia, la nova caserna de la policia local. Com estava l'assunt, si aquestes deficiències ja s'han fet, vull dir, ja s'ha fet l'obra corresponent per a que no estiguen, i com s'ha quedat en l'empresa finalment? Pues en l'empresa s'ha quedat, vostè sap que a l'hora de recepcionar les obres pues sempre n'hi ha un tira i afloja en les empreses, perquè consideren que pues, durant el transcurs de les obres pues, sempre se fa més de lo que li diuen, menys. N'hi hagués unes deficiències, l'empresa vingui a arreglar-les i la resta de deficiències considerava que no les hauria d'arreglar. Nosaltres des de l'Ajuntament li sol·licitaren que vinguera a reparar-les. Al no reparar-les, li passarem a via executiva i tot per un import de 7.000 i pico euros, no recordo exactament la quantitat, però l'empresa pues, com des de l'Ajuntament pues, se tarda molt en pagar les factures, de fet algunes factures d'elles entraren en el pago a proveedors, pues, ens reclama interessos de demora per no pagar les factures quan tocava. De la part que li pagarem per el decret de pago proveedors, d'ells no ens podien demanar cap interès, però de la resta sí. I tot pujava al redor d'uns 6.000 euros aproximadament, el que al final ens ha quedat un saldo corresponent a l'Ajuntament de 1.000 i pico euros per a que tenim depositats ja, si no recorde mal, per part de l'empresa. No sé si li ho confirmaré durant aquesta setmana, perquè ara no ho recorde, però crec que els 1.000 euros s'havia pagat l'empresa. Bé, senyor Antoni, alguna cosa? Però se faran totes les obres, vull dir, amb això s'acabarà o tindrem que fer-les vosaltres? Això ja, claro, és una cosa té que assumir-se per l'Ajuntament, perquè el que farem va ser una compensació de deute, pues, en vez de pagar-te 6.000 euros, pues, te resta 7.000 i pico que m'has de pagar tu. Sí, senyor Antoni. Primer, comentar-li a títol de curiositat, per si no s'ha d'anar al canter, de que no queden punts en l'ordre del dia. Estem ja, vull, llevant-nos també les actes, la qual cosa vol dir que el reglament, si vostè ho aplica, a lo millor a les 9 i mitja ja estem tots fora. O vostè es porta en marxa de govern a este plenari, o l'oposició porta en marxa d'oposició per a donar-li canya, si no, això va ser molt avorrit, i si vostè a més apreta el reglament. La qual cosa vol dir que no era una excusa el reglament per a no tractar els temes dels plenaris. Hem acabat i no hi ha ningú en porta. Teníem... Perdona que m'ho ria. Senyor Andrés diu que és perquè no pot parlar. Bueno. Bé, teníem una... Era, bueno, també suposa que els decrets els veurem el mes que ve, en el plenari que ve, perquè no entrarem, per tant. En quant a les actes de la Junta, si teníem dos preguntes. Una era en quin estat se trobava la documentació o la problemàtica en la suspensió de l'Alteró i el Ratxolar, donat que
una volta aprovats així per 6 mesos i donaven vostès un pla i tal, si de, en quina situació es trobava i si no, doncs, per comissió informativa, si és allò on se té que parlar. I després, si, donat que varen fer la pròrroga de pressupostos l'últim dia, lògicament, per a prorrogar-los per a aquest curs, mirant alguns decrets i algunes sancions i demés, si ja havíem rectificat vostès la partida de, destinada a pago de sancions i, o de llevar fiances i coses per l'estil, si ha desmuntat alguna cosa del pressupost, encara no, no han entrat ahí. Si ja ens han desmuntat el pressupost, algunes sentències, vull dir. Bé, doncs, pel tema del pressupost, Marcos i Altero i Rajolari. Sí. Pues la veritat que sí que ens ha tocat per culpa de les sentències del pressupost. S'ha tingut que fer una modificació de crèdit en la partida d'indemnitzacions i, bueno, no anem a tindre prou per a poder indemnitzar i conforme que les sentències, pues, anirem intentant liquidar el que podem, però que complicat se presenta per aquest any tot el tema de sentències que ens estan eixint liquidar-les. Referent als dos polígons que estan en sol·licitud de pròrroga, el Alteró està dins del pla en el mes de març, en el mes actual, per a poder complir les exigències de l'Ajuntament i d'aquesta manera que la pròrroga siga ferma. En principi ells n'hi havia una qüestió que no estaven disposats a fer per la falta de pagament de l'Ajuntament i continuem en aquesta negociació, però també els hem dit que tenen escassos dies per a donar-nos la solució definitiva de lo que volen fer, de lo que no volen fer, i en conseqüència nosaltres actuarem en eixa pròrroga donant-la o negant-la. En quant al Rajolar, és una qüestió ja també de desequilibri econòmic de l'agrupació. Ja n'hi ha molta gent que està deixant de pagar en el Rajolar, entre ells en l'Ajuntament, i per tant hem disminuït el que són les exigències per part de l'obra a executar. Vostès saben que va haver una proposta de l'Ajuntament, perquè ahir estem al voltant dels 700-800.000 euros, el que seria la part de l'Ajuntament abonar, i és impossible. Entonces, el que ara en aquests moments està refent-se seria el projecte d'obra que ens tenen que entregar per a assumir l'Ajuntament a partir d'ahir la responsabilitat ja de servici públic en tot el polígon. No? Entonces, això ho tenen que passar ja a un projecte definitiu i d'aquesta manera entregam-ho. El tono en les dues agrupacions és positiu, però indudablement cada un està defensant els seus interessos. Nosaltres els interessos municipals i ells els interessos privats. Ara, en aquests moments, per desgràcia, la situació econòmica constata que en els pròxims 5 anys no va haver una promoció econòmica per a poder tirar endavant els dos polígonos, acabar la urbanització i començar a construir vivendes. No? Per tant, sí, en eixa tessitura és la que se maneja el govern local, màxim, quan el major deudor dels dos polígons som nosaltres. Bé, moltes gràcies. Senyor Andrés. Sí, gràcies. En primer lloc, ja que no vaig a repetir les preguntes perquè se m'han aclarat unes quantes, en primer lloc, saber el per què se li va aprovar a la Mancomunitat l'ús gratuït de la Càmera Agrària quan estem parlant de l'acte de Junta de Govern Local, sessió 6/2014, del 14 de febrer de 2014, en el qual se li va cedir a la Mancomunitat un local gratuïtament, que este, en aquest cas és el local de la Càmera Agrària, per a un tema de plans integrals d'ocupació de Mancomunitat. Sí, està així. Bueno,
La Mancomunitat Intermunicipal de Horta Sud posa en marxa un nou pla d'ocupació dirigit als col·lectius de l'Agència de Desenvolupament. Primer, aprovar el gratuït per als integrals. En definitiva, se li dona a la Mancomunitat 6/2014. En definitiva, el que vull dir és que la Mancomunitat a nosaltres no ens regala res, ens cobra per totes aquestes denúncies de tràfic que gestionen els nostres veïns. La Mancomunitat no ens regala res, com he dit, tot el que gestiona ens ho cobra. De fet, paguem una tassa prou cara, més a part, un percentatge per cada denúncia que gestiona, més a part, no és més que puguen ser els nostres llauradors que quan utilitzen la càmera agrària per a qualsevol event, ja siga de la sèquia, ja siga per a cursos de formació, tenen que pagar una tassa, tenen que pagar una tassa i tenen que pagar uns diners, com se diu, quantes que pagar de depòsit, tenen que pagar uns diners de fiança, les quals pues, ja saben que en el Consell Agrari pues, hi ha hagut queixes referent a aquest aspecte. Entonces, clar, jo me pareix bé la tasca que van a desenvolupar, però és que desenvolupen tasques per l'Ajuntament i les cobren. Per tant, quan vinguin així, també haurien de pagar. No són més que nosaltres. Vale. Per una part, això. Després, estava referent... Este és una junta de govern local 5/2014, en el qual se dona un permís mediambiental, un permís al supermercat Màximas. Se li dona un permís d'activitat i un permís mediambiental al supermercat Màximas, en el qual este servidor, atenent a unes reclamacions reiterades dels veïns en la zona carrer Sant Roc i de més, presenta una queixa, que no vaig llegir per la situació en la que me trobe, una queixa passada per registre d'entrada el 17 d'agost de l'any 2013, del passat any, el qual se me contesta i se li posen unes condicions en relació als contenidors del Màximas que han incomplit. Vull dir, se li donen dues condicions, que són traves contenidors de residus a la via pública quan passa el servei municipal de recollida, o sigui, que es tinga dins del seu almacenatge quan passa el camió de la basura, isca i ho tiren. Això és una contestació que li donen al supermercat el 10 de gener del 20 any. Li diu que quan passa el camió que tiren, traguen els contenedors i ho tiren per tota la brutícia que estaven creant i per el mal estat i tal, o que i si els contenedors tinguin un candat, com passa en altres poblacions, que se li fica una espècie de ferros encandats i que no puguen ser oberts perquè no puga, d'alguna manera, tota la putrefacció de la basura que tiren siga escampada, que és el que està passant. Bueno, ja que se li dona la llicència mitjambiental i la llicència d'activitat i perillositat i demés al supermercat Màximas, jo que visc allí i els veïns, que no poden denunciar-ho, no han complit en ningun moment el que l'Ajuntament li manifesta o li exigís que deu de fer el supermercat. Simplement que se tinga en compte i que se li feu un toc. Jo crec que no té massa mal major el que se li està demanant. No crec que tinguin massa inconvenient en posar en marxa, simplement que no ho han fet. I els veïns sí que se queixen. Bé. Se ha cedit, per lo que entenc, uno dels locals ubicats en Jaume I per a un centre de formació. Està en la Junta de Govern Local 7/2014, centre de formació resolució, no especifica en ningú moment de què se tracta esta sessió, per lo que pareix, per lo que he llegit, és una sessió d'algun local de l'Ajuntament de les escoles tallers, per lo que pareix, és que no ho especifica, això és el que vull saber. És que no ho especifica. Xaume, primer el conqueridor, el alteró, aquest municipi, cadastre, tal. Primer. No especifica a qui se li ha cedit el local i ens agradaria saber a qui se li ha cedit el local per a que faci
Jo, si volen que l'ajude, les hem cedit a nosaltres mateixa. El que hem fet és legalitzar-lo per a poder donar-lo d'alta com un centre de formació a nivell públic. Legalitzar-lo a tots els nivells. A nosaltres. Si és nostre, a nosaltres. L'Ajuntament de Silla ha sol·licitat la llicència d'obertura. Per estar legal el local. Perdó, reitere la queixa cara a l'empresa Eulen, que hauria de tindre vergonya de reclamar interessos de demora per el retard de diverses factures impagades per part de l'Ajuntament, que ha reclamat i crec que el jutge ja ha dictaminat a favor de l'empresa i que l'Ajuntament tindrà que pagar-li la mateixa. Me pareix de vergonya queixa empresa i hauríem d'anar plantejant-se quants anys queden de contracte i resoldre el contracte en aquests senyors, ja que no han tingut, damunt de les facilitats que se'ls ha donat per part de l'equip de govern i del consistori, per a que facilitats, vamos, se'ls paga els gastos, estan allí simplement per recaudar. Damunt han tingut la poca vergonya de reclamar aquests diners a l'Ajuntament. Jo crec que l'equip de govern hauria plantejar-se resoldre el contracte en aquests senyors quant antes. Després, en el que fa referència a les ajudes no periòdiques, per finalitzar, notem una milloria entre cometes, el que nosaltres, clar, notem una milloria perquè el plenari passat nosaltres vam detectar que n'hi havia un percentatge altíssim d'ajudes preferents per a gent estrangera a gent del nostre territori, i que veiem que n'hi ha una majoria però que segueix seguint desproporcionada en favor de la gent de fora. Ens agradaria que per lo menos que s'ajude a tot el món, però que per lo menos les ajudes siguin equilibrades tant per uns per altres. Però vaig a fer una reflexió, que és la reflexió que ha fet Marine Le Pen, la presidenta del Front Nacional Francès, que actualment ha tingut uns resultats molt avoltats i molt reconeguts a nivell europeu, que és la tercera força en França, crec que són quasi 300 alcaldies el que han aconseguit, ciutats grans, diuen que si volem evitar, és un consell que dona, que si volem evitar que seguisca passant l'atrocitat que està passant en les valles de Melilla, el primer que hem de fer és no donar-los tantes facilitats en els nostres municipis i que vegin que això no és casa del tio Pepe. Simplement una reflexió. No entenga, per favor, que estigui dient-li això de mala llet, simplement que és la meva situació la mateixa. No, és que pareix que estigui dient-ho i no és la tessitura en el que vull dir. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Bueno, el tema de la llicència del centre de formació està aclarit. El tema del permís del supermercat, una cosa és la llicència ambiental del local i altra cosa és que mediambientalment no actuen correctament. Entonces, per part de l'Ajuntament, si se veu que no compleixen el que toca, pues se li pondrà la sanció que corresponga. I pel tema de lo de la mancomunitat, aclarir-ho, Vici? Sí, no res, a lo millor en l'acta no queda molt esclarit, però és al revés, no és la mancomunitat la que s'aprofita de nosaltres, sinó que l'Ajuntament, en aquest cas, estem aprofitant de la mancomunitat. És un servei que dona la mancomunitat d'un PIE, és un orientador laboral, és una persona que treballa per a la integració laboral dels veïns. Llavors, aquesta persona el que fa és que ve una vegada a la setmana, ve allí al departament de l'ADES i atén els nostres veïns del municipi. Nosaltres simplement el que fem és cedir-li una tauleta perquè s'assente i atenga els veïns i els oriente laboralment. És un orientador laboral. I vamos, que en aquest cas seguim nosaltres els que s'aprofitem de la mancomunitat. No, un dia a la setmana. Un dia a la setmana. És que, claro, hi treballa, o sigui, ve ací i va a altres municipis. Sí. Després ho mirem. Ok. Després ho debatim. Bé, alguna coseta més? Bé, doncs passem a
precs i preguntes, alguna intervenció del públic? No, doncs passem a intervencions de regidors. Algun prec o alguna pregunta? Nosaltres tenim tres. Al principi del mandat, nosaltres vàrem presentar una moció que va ser un poc polèmica pel tema de resoldre el problema de les barreres arquitectòniques en l'estació de cercanies. I se va comentar que sí que hi havia una proposta per part de la DIF, que les obres estaven ja a punt de començar, i entenem que ja ha passat més temps que suficient per a saber si hi ha alguna data ja concreta o com està la situació. Després, la segona és referent a la façana de l'església, saber com està els diners que s'han de tornar. I la tercera també seria referent a les obres del Plan Confiança, si per a este mandat anem a veure alguna obra és començada, no acabada, però sí és començada. I ja està. Molt bé, doncs si vol contestar jo a les tres, referent al tema de la fachada, doncs hi ha un pla de financiació per part de l'Església que està buscant la financiació per a pagar-nos tota la factura que assumi en el seu dia l'Ajuntament. Pel tema de Renfe, les últimes converses que tenien és que tenien tot clar, estava pendent de l'aplicació pressupostària per a poder licitar l'obra, estava tot el vistiplau del projecte i de tot, i per motius econòmics s'estava retrasant la licitació. I per el que respecta al tema de les obres del PIB, sol·licitàrem ja fa temps reunions en diverses conselleries. Avui precisament, avui mateixa, s'han reunit en la Conselleria d'Infraestructures i ens han comentat que per part de la Generalitat poc a poc s'està desbloquejant la partida pressupostària d'aquestes obres i que tots els projectes que ja tenim per part de l'Ajuntament, el que és donat el vistiplau, si bé si recorden, n'hi ha projectes que se van a modificar perquè en el plenari de gener, me pareix que va ser quan sol·licitarem la modificació d'alguns, és que contenen el vistiplau de la Generalitat, pareix ser que se van a desbloquejar i durant aquest any se van a licitar les obres. I si és un compromís per part de la Generalitat, esperem que així no siga. No sé si durant aquesta legislatura se'ls començaran a final d'esta i s'acabaran al principi de la que ve, però n'hi ha diversos projectes que estan a punt de desbloquejar-se i poder iniciar dos confirmats. Uno és la urbanització de l'entorn del multifuncional, tot el que és la urbanització d'aquesta pastilla de terreno, i l'altre també que s'han comentat és el magatzem municipal, que és el magatzem de l'Ajuntament. Entonces, aquests dos pareix que en breu seran desbloquejats i que començarà el procés de licitació. Pareix ser, però tampoc encara ho puc confirmar. En quant sapiguem més dades, no patisca que li informaré. Senyor Melero. Sí, moltes gràcies. Jo volia, per si preguntes, una pregunta molt clara. Hem parlat del tema del servei de l'aigua. Vostè ha dit que estàvem donant un bon servei. Jo la pregunta que li faig és davant de les queixes veïnals que n'hi ha al respecte dels olors que fa el clavegram, si s'estan netejant de manera recurrent els clavegrams i el que són les entrades d'aigua i demés, perquè sembla ser que en tot el poble en general, però les queixes venen sobretot de lo que és la zona del carrer del Patí i voltants. Però vaja, no solament d'allí, perquè en guany que fem molta ponentà i pareixer que això es remou i demés, n'hi ha queixes veïnals per tot arreu. Era preguntar-li si aquest servei també s'està fent conforme toca. I la segona és una percepció que a hores d'ara té la població de Silla i és una percepció d'inseguretat manifesta per les notícies que han anat apareguent. Primer, una que comentàrem a Silla, els robatoris que havien ocorregut a la Vega, però també, i
això és una cosa que pues, sobta prou, tres robatoris que se van produir en el centre del poble, en el mateix centre del poble, en el voltant de la plaça, en unes hores que tampoc eren massa estranyes, i que la gent pues, percep com una... com un grau d'inseguretat ja supí, no? Perquè ja no estem parlant de polígonos allunyats, de zones sense allumenament, etcètera, etcètera, sinó de coses ja més, no sé, que tot el món percep com, pues com que s'ha perdut el respecte o que no n'hi ha si hi ha por a res o fins i tot se parla de que el que és la presència policial, sobretot per la nit, pues és insuficient. I si se'n van a prendre mesures al respecte, perquè evidentment no se pot continuar així. Per tant, la pregunta seria quines mesures estan prenent al respecte i què és el que se pretén fer, perquè la opinió generalitzada és que no n'hi ha prou presència policial, sobretot en el turno de la nit. No? Bé, per el que respecta al clavegueram, pues, n'hi ha... no n'hi ha una persona assignada durant les 24 hores del dia per anar netejant de tots els clavegrans. El que sí que lo que fa l'empresa és quan algun veí, perquè també n'hi ha que recordar-li als veïns que no podem estar en tots els clavegrans del poble, quan algun veí detecta una anomalia, ven el clavegram, ven una senyal, ven un arbre, l'Ajuntament té un telèfon de l'oficina tècnica en el qual s'arroplega aquesta informació i en seguida se passa a l'àrea corresponent per a que actuen. Doncs també demana a lo que és la població que en quan vegin alguna anomalia que facin el favor de... està molt bé comentar-li al veí, mira, tal, això fa una setmana que no venen a desembossar o tal, però també deuen de pensar que ens tenen que avisar a l'Ajuntament quan detecten alguna anomalia. Entonces, el que sí que li puc assegurar en aquest sentit de que quan algun veí detecta algun clavegram o bé embossat o bé que té algun tipus de brutícia o algo, al moment que ens ho notifica l'Ajuntament, l'endemà està desembossat. Això ho ha comprovat perfectament perquè m'agrada anar a peu per el poble. Casualment m'agrada anar mirant per terra els clavegrans com estan i jo mateix n'ha localitzat molts, li he donat el parte a l'oficina tècnica i l'endemà han estat desembossats. Per això li dic jo que no n'hi ha un servei de diari, però sí quan se detecta algun clavegram embossat, en seguida se va i se desembossa. Per lo que respecta al tema de la inseguretat, quan començaren aquell gener el tema de algun robatori en alguna casa en algun any familiar de la Vega, en seguida vas tindre una reunió, va fer una reunió conjunta tant en la policia local com en la Guàrdia Civil per a tractar el tema al respecte i posar mesures al respecte. Sí que li puc dir que encara que mal de muchos consuelo de tontos, estem per baix de la línia de robatoris que n'hi ha en qualsevol altra població i pues, n'hi ha vegades que s'ha produït algun fet puntual com el que vostè ha estat parlant, perquè evidentment pues, delinqüència pues, desgraciadament n'hi ha. Per la nit només tenim una patrulla de la policia local, però és que en si ja tenim Guàrdia Civil que també patrulla per les nits. Per tant, estem parlant de dos o tres patrulles per la nit que estan controlant el poble que altres localitats no tenen. Entonces, a lo millor podem tindre menor vigilància de la policia local, però tenim el reforç de la Guàrdia Civil que també està actuant, que altres municipis no el tenen. Per necessitat del servei, pues, quan més trànsit n'hi ha i quan més col·lapso de pues, xiquets que van a escola pels matins i quan més vida té el poble per el dia, i evidentment les dues patrulles s'han de tindre per el dia i per la nit. Pues, sempre comptem en la col·laboració de la Guàrdia Civil. Per això, evidentment, quan hi ha algun robatori, policia sempre és poca, encara que tinguem 30 policies en el turno de nit, el que té la idea d'anar a furtar sempre busca el moment per aconseguir-ho.
també és clar que n'hi ha que ficar mitjos perquè això no ocorrisca, però ja li dic, segons la informació que tenim, se considera que sí, ja és una població prou tranquil·la en aquest tema. Sí, senyora Donia. Sí, tres qüestions. La primera és, ja li demanarem en una intervenció fa un parell de mesos, és la preocupació dels veïns per la qüestió de farmàcies, de guàrdia, i si vostè ja havia tingut alguna reunió, i si no, doncs, que ho tinga en compte i el pròxim plenari tornarem a preguntar-li-ho. La següent és com està la cosa de la Casa del Figuero, si ja sabem alguna cosa, però si hem de modificar pressupostos o alguna cosa d'aquestes. I la tercera, més sèria segurament, és lamentar la decisió presa, no sé si aquest matí, per el govern valencià. Referim-nos, lògicament, al nostre poble, de la decisió presa en relació al pla de conca hidrogràfic del Xúquer. Suposo que ja l'hauran passat aquesta informació de la gent propera que té, d'un col molt baix als usuaris del Xúquer, del nostre terme, de la nostra comarca, però bueno, del nostre terme, i que és una punyalada trapera també per a l'Albufera. La pregunta és si des de a nosaltres, com a poble que té vora 7 quilòmetres de costera en l'Albufera, que tenim séquies que van a desembocar i, lògicament, a refrigerar d'alguna manera i posar vida en la possibilitat de sobrar d'aigua neta del Xúquer a l'Albufera, si a nosaltres ens han demanat en el temps que vostè està al·legacions, o que presentem al·legacions, o que presentem iniciatives, o que presentem alguna cosa de cara a aquest pla de conca. Si ens han preguntat si hem fet alguna, si no hem fet, si hem pogut tindre alguna participació perquè hem volgut, o perquè no hem volgut, o perquè no ens hem enterat. Quina participació ha tingut el poble de Silla en aquesta decisió? Molt bé, moltes gràcies. Pel tema este que està dient, crec que així en el plenari recolzarem una proposta de la séquia del Xúquer, pot ser que... Me son... Bueno... No, però... Bueno, ara exactament, però me recorde que fa un temps... Sí, però en relació, suposa que... Claro, però ara són... El camí vaig de Russafa i els canos que estan fent... De tota manera, per aquest tema, en el pla de conca, crec que a l'Ajuntament no ha arribat ningú tema al respecte, però si no, tindria constància. De totes maneres, li ho miraré, però a mi no em sona que des de la... El cert poble, l'imètrofe, en 7 quilòmetres, que són els que més tenim després de València, està clar. Però jo no tinc constància que la Generalitat ens hagi donat un termini de presentació d'al·legacions. De totes maneres, ho diré. El tema del Figuero continuem igual i li agarro el guant. I pel tema de les farmàcies, si n'hi ha que fer alguna proposta, com tenim el tainet, la portarem al pròxim plenari. Senyor Alejandro. Gràcies. Seguiré en la línia que ve anomenat el portaveu del grup El Bloc, perquè és una inquietud que sí que s'ha vist al poble de Silla, també s'ha comentat en els perfils de Facebook, de coses de Silla i tal, el tema de la seguretat. Si bé vostè té raó, Silla té puesto fijo de Guàrdia Civil, però n'hi ha una història. El cas és que quan la delinqüència se dispara, o bé pot ser que una banda que no estava en Silla s'ha sentat en el poble i estan delinquint, o bé que persones que estaven a la presó han eixit i se dediquen a delinquir, o bé persones que habitualment no delinquien per circumstàncies personals de drogadicció, etcètera, es fiquen a delinquir. En el cas és que quan se detecta l'augment de delinqüència, el que n'hi ha que fer és operatius especials. Vostè té poder sobre la policia local i la policia local d'ací està habilitada per a treballar inclús de paisano, doncs quan se detecta que n'hi ha un increment considerable, notable, dispositiu especial. En el moment la Guàrdia Civil o la policia local desarticulen el grup que estigui delinquint, ingressen en presó o el que se li hagi de passar,
i ja se torna a calmar tot, doncs torna tot a la normalitat. Treballar en aquesta línia d'aspecte. Perquè n'hi ha vegades que quan se nota l'increment, si no se fiquen mitjos, doncs clar, no s'erradica tampoc. Els delinqüents pillen el puntet al poble i van fent, i l'únic que traeu és pues, amb més delinqüència. I al final, pues, claro, uno s'espavila o al final perdem també el que és la seguretat. Només que dir-li això i no sé si en qualsevol moment li podem tirar una maneta a vostè o se li pot ajudar d'alguna forma, Espanya 2000 sempre està per la seguretat i en qualsevol cosa anem a col·laborar. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Per això li reitero que des del mes de gener han passat dos mesos aixina un incident aixina notori, això les ha passat en una ocasió, per això li dic jo que no és una cosa reiterativa, sinó que sempre se produeix en algun moment puntual. Per això li dic jo que no estem per damunt dels paràmetres normals de robatoris d'altres poblacions, estem per baix de la mitja. Perdone, però inclús estan per baix de la mitja, el nostre poble té el nostre paràmetre. En el moment que aquest paràmetre se dispare, encara que no arribi a la d'altres poblacions en més, per seguir en un paràmetre baix, pues, tindrem que lluitar contra això. D'ahir el que li dic jo del tema d'operatius especials i d'ahir d'aquest tema. Gràcies. De tota manera, ja li dic que me consta que des d'aquella reunió que tinguérem pues, s'ha ficat en marxa diverses coses i, per exemple, sé que en la zona de la Vega pues, la Guàrdia Civil pues, ha estat allí fent controls a l'entrada de lo que és l'avinguda d'Alacant i tot això. Per això li dic que s'han pres les mesures que creu cada cos policial que corresponia. Senyor Andrés. Sí, gràcies. Bueno, com bé saben, el dia 4 d'aquest mes vaig patir en la plaça del poble una brutal agressió sense ningú tipus de justificació i res, vull directament agrair a tots els veïns, a una gran quantitat de veïns d'aquest poble que han demostrat el suport, el civisme ciutadà, m'han estat apoyant des de que passà fins als dies actuals, agrair a tots els membres de la corporació que també han sigut els primers en donar aquestes mostres de suport. I bé, ha sigut una de les peces fonamentals d'aquesta ràpida recuperació i aquestes ganes de tornar al meu lloc d'activitat. Dit això, sí que tinc que dir que jo i l'agressió que he patit no seran un impediment per seguir en la meva línia d'actuació política, simplement que quan te veus arropat d'aquesta manera tan magnífica o tan gran en la que has sigut arropat, pues te sents en l'obligació de fer aquesta menció i aquest reconeixement públic de lo que ha sigut el poble de Silla durant aquest mes, els companys de Corts Històric, que tot i que tenim diferències continuades polítiques i discussions, pues, han sabut estar els primers a l'hora de prestar apoyo i nomenar el seu respaldo a aquest fet. Que esperem no ocorrisca més, perquè en aquest cas pues, ha agarrat un xic pues, que estava més o menys preparat. Ningú està preparat per recibir aquest tipus d'agressió, és brutal, però bueno, dit el que cap, he pogut suportar-ho. Possiblement una persona amb menys volum pues, haguera patit un mal major. Simplement que això, donar les gràcies a la gran quantitat de veïns, a Tele Horta, que també han estat d'alguna manera recolzant-me, i per lo de més res, que seguirem ahí en primera línia i que seguís en les mateixes o amb més ganes de seguir defendent l'ideari i els interessos dels veïns. Per lo de més, felicitar ja a l'àrea d'urbanisme perquè avui he pogut comprovar que el pas de peatons de l'avinguda Alacant ha sigut rebaixat, el bordillo s'ha llevat. Jo crec que tots els veïns que travessen aquest pas van estar ja contents i agraïts en aquest fet. Que servisca d'exemple i que se veja que el que reivindiquem així és de més grups que ara a l'equip de govern pues, té també un resultat, perquè l'equip de govern no pot estar tampoc en tot allò que siguen detalls i matisos del poble i que entre tots pues, podem d'alguna manera anar construint un poble millor. I per a finalitzar,
Volem saber, senyor alcalde, si en relació al tema, el tema que hem debatit en comissions, que no vaig a transportar així ara mateixa, sobre el tema de falles, nous canvis, nous suports que se van a donar a aquest tipus d'associacions al poble, van a ser decisions unilaterals per part de l'equip de govern o anem a estar tots els grups a l'hora de prendre decisions en aquest aspecte? Gràcies. Home, jo crec que comentant com ho comenti en comissió ja vol dir que té que ser una decisió consensuada per tots. Si no haguera volgut saber de la vostra opinió ni vos ho haguera preguntat en comissió. Entonces, pense que és una cosa que este tema compete a tots perquè, pues, i per això pues, se comenta en la comissió informativa. No sé si li ha contestat així al respecte. Per lo que ha dit pues, del tema del pas de peatons, com veia que estava entrant en aquesta declaració que vostè ha fet, li anava a dir jo, però si se li escapava que si havia comprovat que estàvem fent després de diversos plenaris reivindicant, pues, com bé ha vist i com bé li vas dir, pues, n'hi ha prioritats i les prioritats pues, han anat fent-se. Desafortunadament pues, sols tenim 4 obrers en l'Ajuntament i pues, després de l'1 el 2. Pues, ara ja li ha tocat, s'ha fet l'1 i ara el 2 que era el de vostè pues, ja s'ha fet. Bueno, no el de vostè, sinó el que reivindicaven tots els veïns. Bé, senyor Vicenç Arbosà. Sí, dos coses. Pues jo no li puc donar l'enhorabona, m'agradaria donar-li l'enhorabona, igual que li he donat a l'Espanya 2000, perquè l'avinguda Ausias Marx, que ja ho ha dit dues vegades així en este plenari, en el cruce que té en Vicente Zaragoza, que està al costat d'Enric Valor, pues allà anem a tindre una desgràcia, però es continua exactament igual. Els cotxes aparquen en el mateix cantó perquè es pot aparcar damunt. L'he dit en reiterades ocasions, en dues ocasions així, i una en comissió informativa, que no costaria res que la policia anara o que pintaren primer la ratlla de groc i després passaren un parell de setmanes per a que denunciaren o avisaren a la gent. I un dia tindrem una desgràcia. M'agradaria al BCB donar-li l'enhorabona també, igual que li ha donat el company d'Espanya 2000. A veure si fa cas una vegada i pinta la ratlla. Després volia fer una pregunta a no sé quina de les dues competències dels regidors de serveis socials. És respecte a quan llevaven el servei vostès de l'abogà que defensava generalment més a les persones maltratades, en aquest cas les maltratades, pues, malgrat la crisi que n'hi ha ara, pues, ha repuntat el que és este càncer que tenim en la societat. I així en silla m'agradaria que vostès m'explicaren quin és el procediment o el mètode o la via que té que agarrar una dona quan necessita ajuda en aquest ajuntament per a que l'assessoren i puguen dir-li on pot anar perquè la defensen. Una persona estem, se suposa, sense recursos i sense coneixement. M'agradaria que em contestaren. Contesta vostè. Mira, en primer lloc, si una persona és una dona agredida, el més immediat és que toca el 016. Però si toca la policia i la policia intervé serveis socials, normalment se deriva a València, al Departament de la Dona. Però jo sí que recomanaria que el 016 és el més efectiu i el més ràpid. Si alguna dona està sentint més, el més ràpid és 016. El mecanisme se fica en marxa en seguida. L'altre és més lent. O sigui, això és el més immediat. Cridar a la policia el 016. Sí que m'agradaria, ja que tinc el micròfono, no sé a què te referies en el tema de les farmàcies i dels guàrdies, però precisament ahir me va parar per el carrer una farmàcia, diguem-me, que haurien de coordinar perquè la gent està queixant-se de que moltes vegades pensa que no hi ha farmàcia en si ja n'hi ha farmàcies a huertes. De fet, estic pensant de ficar-me en contacte inclús amb la directora de l'ambulatori, a veure si ens deixa ficar uns cartells en el qual diga els horaris que estan fent, perquè resulta que inclús els metges de guàrdia apareixen que estan dient a la gent no hi ha farmàcia en silla, té que anar vostè fora quan no és de veres. Exactament. Els dissabtes n'hi ha sempre farmàcia en silla. Sempre. De matí, horari normal. I de vespre, sempre n'hi ha farmàcia. Una o altra n'hi ha. La majoria de diumenges n'hi ha. Inclús molts diumenges, 24 hores. La gent no ho sap.
Entonces, estoy pensando ahora cómo lo coordine, ficarlo pues, en Teleorta, ficarlo en la página web, incluso en l'ambulatori, hacer algo, porque es una lástima que la gente se marcha a picarse en cuanto así en farmacias. Y se me están quejando estas matrices farmacéuticas. Le pregunto. Es deberes que algo tendría que hacer ahí. Sí. Pues la gente es lo que no mira, porque se me van a picasent y la gente... Els amos de les farmàcies se queixen de que tenen obert i que, clar, que la gent mou fora. Li preguntarem farà, no sé, tres o quatre mesos, perquè va haver incidència de gent que sí que buscava i no hi havia. I sí que és veritat, per això hem tornat a la pregunta, perquè han vingut, i si és veritat que porten un mes i algo, dos mesos, diuen ells, de que troben farmàcia. Però la pregunta era si sabies que s'havia arribat a algun tipus d'acord, si és que hi havia alguna cosa, perquè... No, a mi me comenten que molt poques vegades no n'hi ha farmàcia. La farmacèutica me digué que inclús molts diumenges 24 hores, el que passa és que la gent ho desconeix. Entonces, a partir de l'horari que ja m'ha passat, he pensat coordinar un poquet a veure com divulguem que la gent per lo menos sàpiga el que n'hi ha. Perquè inclús els dissabtes la gent es pensa que no n'hi ha. De mateix horari normal totes. I de vesprà quasi sempre. No, no, guardis és a partir de vesprà. De tota manera, quan m'ho passen, vaig a intentar veure com ho divulgue, perquè que la gent s'entere. Sí, però la gent se ve que no... no sé. Bueno, la senyora Carolina volia comentar una coseta. De sí, no me, bueno, sí, simplemente, buenas noches, gracias, Serafín. Simplemente añadir a lo que ha dicho mi compañera respecto al teléfono del 016, que efectivamente es lo más inmediato y lo primero que se debe hacer. Aparte de eso, las trabajadoras sociales que tenemos en el centro, en el equipo social de base, están bastante preparadas para saber qué protocolo deben seguir. Asesoran además, llevan un seguimiento también en conjunto con la Policía Local, la Guardia Civil, incluso conmigo y el jefe de área. De vez en cuando nos reunimos para tratar este tema porque lo consideramos bastante importante dentro del área. Y bueno, que simplemente cuando hay algún caso, aparte del 016, que pueden acudir a los servicios sociales, al equipo social de base, que tenemos dos trabajadores sociales, aparte también el educador, que conocen los procedimientos, conocen los recursos de los que pueden disponer, tanto económicos como de otro tipo, en silla como, bueno, o sea, que se pueden tramitar en silla y que aparte hay recursos dentro de la Dirección General de Familia y Mujer de la Consejería de Bienestar Social y que, bueno, que cualquier caso que se pueda detectar, que, vamos, que no tiene ningún problema y que se va a ser atendida en servicios sociales de la mejor manera posible porque llevan años haciéndolo además y haciendo seguimientos también de casos. Simplemente eso, gracias. Vale, muchas gracias. Per el que respecta al tema del cantó de l'Enric Valor, no sé si vostè haurà pogut apreciar pues, que fins ara no hem tingut pintura per a poder pintar. No, encara que parega un trosset de xina, però és que no han tingut pintura, però n'hi ha que comprar-la per a pintar. El que no sé si s'haurà vist és que el pas de peatons que reclamava pues, durant fa uns mesos el seu company Ivan en el cantó de Nuestra Senyora de Los Ángeles i Montesa, pues, i se com ja han comprat pintura, pues, ja està pintat i repint... La gent mira el cotxe que ve per així, no mira el que està passant. Són tres. Entonces, està ja reforçant la zona que vostè m'havia comentat, creia que m'anava a felicitar per això i no per... De tota manera, li dic que està en llista i que conforme pues, prioritats el pas de peatons anava antes que el que vostè m'havia comentat, així que quan li arribi la llista que n'hi ha de coses, pues, tranquil que aquest cantó també estarà pintat. El senyor Ivan. Felicitar-lo, per supost, però bueno, és la seva feina també fer coses, no? Però al final, però sí que és de veres que té un problema important, és que la persona que circula pel pas de peatons pensa que té la preferència perquè realment la té, però quan el cotxe que para en l'estop que n'hi ha abans es gira per veure si ve un cotxe de cara, com no miri per cada davant, igual algú no s'emporta algun susto. Entonces, la intenció era pintar-lo justament un poquet antes de l'estop perquè la gent passarà en garanties. Esperen que no passi res, però bueno, pot ser perillós. Han pintat el que n'hi havia, o sea, ho han repintat, l'estop i l'espai de zebra. Bueno, pues bé, donem per concluït aquest plenari, gràcies per l'assistència i fins al plenari que ve.